Benvinguts al Centre Vic Menorca. Estem encantats que estigueu aquí. Moltes gràcies a tots els instituts per donar-nos l'oportunitat de passar un matí amb nosaltres per parlar d'STEM, que espero que tots sapigueu exactament què volen dir les tres paraules. No hi ha tanta gent a Espanya que sapigueu què volen dir aquestes quatre lletres. Avui és el Dia Internacional de l'Educació, o sigui que és el millor dia que podem tenir al Centre Vic per tenir-vos a tots aquí aquest matí. I volia, primer de tot, agrair i fer una mica de difusió del fet que existeixin aquestes jornades aquí a Menorca. Vale? Les STEM Talks Menorca és un projecte motivat per Àlex Alemany. I penseu que és un projecte motivat per una persona que quan va començar a fer-ho pues estava primer de batxillerat, o sigui que tenia la vostra edat. D'acord? Estava molt interessat per la ciència, per la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques i va trobar que estaria molt bé que a la seva illa hi hagués contingut d'aquest tipus i que més gent com ell pogués compartir aquesta passió i aquest interès. Això, dit per gent adulta, doncs, pot ser algú doncs, que pot passar molts jocs, però dit per una persona de primer de batxillerat, que crec que molts de vosaltres esteu aquí a batxillerat o amb edats similars, doncs és una cosa una mica singular. Amb això vull dir que ell tenia aquest interès, va començar a fer quatre moviments, va aconseguir el recolzament de diferents entitats i avui podem dir que estem a la tercera edició, que en aquesta edició més de 250 persones passaran per aquesta sala per escoltar contingut i informar-se sobre temes STEM i que això es deu gràcies a la idea d'una persona que tenia 16 anys i que tenia un interès. O sigui que si teniu interessos, animo a que això passi i que hi hagi molts petits d'Àlex Alemany per aquesta sala i que d'aquí a poc tinguem moltíssims més continguts interessants de qualsevol vessant del coneixement, no la sabem més estem, però que intentarem ajudar-vos a tots i seria realment un honor que, bueno, evidentment això que ja està bastant consolidat, ja confiem en que continuarà, però que sortissin plans d'aquest tipus entre vosaltres, o sigui, que es pot, que hi ha comunitat i que les comunitats, especialment internet encara, que estiguem en una illa i que l'illa pot semblar que no estem ben connectats, el món d'internet és universal, no hi ha fronteres, no hi ha barreres i, per tant, no hi ha barreres de coneixement ni a les comunitats. Vale? Però la meva petita introducció. I en aquest sentit volia agrair doncs, la feina que ha fet l'Àlex durant aquests anys. Dit això, ho volia compartir amb vosaltres. Sembla que el 2020 i els anys que continuaran seran els anys de la intel·ligència artificial i de la robòtica. I aquesta revolució 4.0 marcarà un canvi en les nostres vides i en les nostres professions, en els nostres treballs. I hi ha estimacions que per al 2030 parlen de que el 34% dels treballs que avui tenim estaran automatitzats. I això vol dir que hem de començar a canviar, que hem de preparar-nos de formes diferents. I també hi ha una estimació que en els propers anys es crearan 1.200.000 nous llocs de feina i d'aquests 400.000 seran de matèries STEM. I la resta, que també són moltíssims, no seran de matèries STEM, però sí relacionades amb la digitalització o que seran complementaris. Per tant, sobretot un món professional enorme, ple de reptes, ple de noves oportunitats i, malauradament, les nostres facultats any rere any estan perdent alumnes en matèries STEM. El qual és, fa que el nostre territori, d'aquí molt poquet, començar a tenir mancances de talent. I és l'últim talent que el tenim, estar en aquesta sala, que hem de fer, crec, és intentar plantejar-nos que potser hi ha coses molt interessants i moltes coses per fer en el futur per gent jove com vosaltres, pues que es planteja que potser ens estem, que al final tindrà molt a dir en el futur que ens deixarem d'aquí no massa anys, pues, que vulgueu participar.
dit això, moltes gràcies. Espero que disfruteu del que us ho anem a explicar al llarg del matí i moltes gràcies a la gent. Moltes gràcies per venir. Ja que dic que ja ho comentàvem ahir, això s'està consolidant. Fa 3 anys, els primers d'avenir que vam fer obert d'instituts, no va venir un institut. Aquest any hem hagut de tancar portes d'instituts perquè, com podem veure, estem molt plens. Avui de matí passant al rodador de 180 alumnes, ja, amb els seus professors, i és la nostra gent que està aquí, per tant, estem ben plens. I, realment, com ha dit la Carmen, això neix d'una forma per donar tothom a conèixer tot el que ve a ser molt estem i d'una forma divulgativa, perquè tothom es pugui enterar de coses com les big data, l'intel·ligència artificial, la robòtica, coses que sentim en la via a via, ho puguem saber de primera mà amb uns ponents que, com estaríem aquest any, hem tingut altres anys que són esplèndids, evidentment, i que d'aquesta forma no us ho heu d'anar fora, com jo vaig haver de fer quan vam començar el GDG a Menorca, que va començar a Barcelona, perquè allà és on hi havia un GDG i me van convidar a jo fer-ho a Menorca. I així ens hem aconseguit, amb la feina nosaltres, amb la Fundació Vita, amb el Consell, poder dur vos a voltes unes jornades sense haver d'anar fora i aquí de primera mà per aconseguir que tothom pugui, si està interessat en aquest tema, si fa feina, si vol saber més, pugui venir al centre Vita, en aquest cas, i saber un poc més sobretot el tema d'enginyeria, de ciència, de tecnologia i de màtics. I dit això, moltes gràcies. Estem molt contents que hàgiu vingut. Avui cap vespre seguirem les jornades a les 5:15, si voleu venir. I en seguida començarem. Moltes gràcies. Ara començarem amb la part de la universitat, amb en Pere Puig, que és catedràtic, és la columna de Barcelona, i us parlarà sobre la ciència, sobre el tema que fa ell, sobre la ciència. No va? Hola, bon dia a tothom. Bé, segur que sona el títol d'aquesta setmana que es diu Dear Scientist, My Friends. Per què aquest títol, no? D'on ha sortit? Doncs bé, jo crec que el de Dear Scientist, My Friends, que no és la primera vegada que s'ha utilitzat, potser ve d'una famosa entrevista televisiva que li van fer el conegut lluitador d'arts marcials, Bruce Lee, que acabava dient Be one of my friends, sigues com l'aigua, no? Meu, no? Amiga meva, no? Dient algunes de les característiques de l'aigua. L'aigua pot fluir, pot, si la poses en una ampolla, doncs arribes a l'ampolla, etc. És com la filosofia oriental, no? Que acaba dient Be one of my friends. Aleshores, bé, amb tot el que ha passat amb l'aigua aquests dies i tal, no parlarem d'això, sinó, evidentment, ens referirem a la ciència, no? Perquè ser científic presenta una sèrie de característiques personals, una sèrie de manera d'enfocar, doncs, la vida, la visió del medi ambient, que és el que ens interessa i és el que volem comentar. Però què és la ciència? La ciència ve del llatí scientia, que és la disciplina que busca essencialment conèixer la realitat, però no de qualsevol manera, sinó mitjançant una cosa que anomenem el mètode científic. Hi ha moltes maneres de conèixer la realitat, però la ciència utilitza un mètode, que és el mètode científic. En què consisteix? Doncs, la gent, en general, parla de 5 principis bàsics del mètode científic. No tenen per què seguir aquest ordre i no sempre apareixen tots alhora. Essencialment, cal l'observació
se diu observar el medi ambient, observar la natura, observar el món real. Després cal una formulació d'hipòtesis, és a dir, per què passa allò que passa, no? Per què una poma cau al terra, per exemple, no? I tractar d'explicar-ho d'alguna manera, no? Aquesta manera pot ser equivocada, ens podem equivocar. I aleshores cal fer experimentació, és a dir, reproducció dels fenòmens d'interès per tractar de veure si aquestes hipòtesis són certes o són falses. Fixeu-vos que en matemàtiques l'experimentació, les matemàtiques és una ciència diferent, perquè l'objecte d'experimentació no és del món real, bueno, què vol dir realitat, no? Sinó és a vegades d'un món mental, no? Per exemple, si estudiem els números primers, no? Aquells que només són divisibles per si mateixos i per l'1, això és real o no? Bueno, sí, evidentment ho és. És una certa, però diguem que no és visible amb instruments físics, no? Després cal extreure conclusions. És a dir, si les hipòtesis són certes, passem al pas següent, que és l'elaboració d'una teoria, i si no, passem a la formulació de les hipòtesis, no? I en definitiva, el que es tracta és d'explicar l'últim pas, és a dir, per què passen aquests fenòmens, no? Aleshores, teniu mentalitat científica o no? Doncs molta gent té mentalitat científica encara que no ho pensi, val? Per exemple, t'agrada observar la realitat? Et preguntes el perquè de les coses? T'agrada escoltar les explicacions, etc. T'agrada discutir idees amb els altres? Explores el món al teu voltant? Fas experiments? No cal que siguin en un laboratori. T'agrada fer hipòtesis? T'agrada compartir-ne les conclusions? És a dir, les característiques d'un científic són, bueno, moltes de les que podeu, d'alguna manera, tenir vosaltres, no? Aleshores, hi ha moltes raons per interessar-se per les ciències, per les tecnologies i les matemàtiques. Per exemple, aquí tenim 6 raons, 6 possibles raons de les moltes que podríem pensar, no? Pots ajudar, per exemple, a que tots visquem més i amb millor salut, parlant de salut, canvi demogràfic i benestar. O bé, aconseguir una energia més segura, neta i eficient, val? Pots dissenyar medis de transport més nets i eficients, etc. Aquí teniu una sèrie de raons, no? Direu, ostres, això de trobar noves fonts d'energia potser és molt complicat, no? Què m'estan dient, no? A veure, ara que sou joves i tal, és quan teniu que ser ambiciosos, val? És a dir, heu d'anar a tope i posar-vos metes molt altes, les màximes que pugueu. Val? Metes. Després es pot arribar o no, però en principi tot això són reptes que teniu a l'abast. Per què estudiar ciències? Doncs a veure, les ciències en general són carreres apassionants. A veure, si d'entrada no t'agraden, malament. Això de carreres apassionants, res. Però són carreres apassionants. No és tan difícil com penses. Mireu, totes aquestes frases d'aquí són frases que venen de graduats de la nostra facultat de ciències. O sigui, no ens ho inventem, no? Allò de perquè no és tan difícil com penses és una, diguem, una conclusió d'un dels nostres graduats, no? Perquè et pot portar fins on vulguis personal i professionalment. Hi ha una raó també possiblement econòmica, no? Perquè la majoria de les feines del futur, i potser les més ben remunerades, són d'alguna forma i seran STEM, no? Això és una... I sobretot, la principal, diguem, raó és perquè potser al final no guanyaràs molts diners, no? Jo, per exemple, no guanyo molts diners comparat amb un banquer, per exemple, o així, no? Però crec que tinc una feina creativa i excitant.
Bé, ara deixeu-me que us descrigui una mica com és la Facultat de Ciències de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és on vinc, i l'oferta docent des del punt de vista de ciències, no? Tenim 8 graus de 4 anys cadascú, 4 dobles graus que després comentarem, després descrivem, 5 màsters oficials, 7 màsters interuniversitaris, 3 màsters internacionals que s'anomenen Erasmus Mundus. En quant a recerca, tenim diversos instituts de recerca que després comentarem, programes de postgrau i doctorat. Penseu que la carrera de formació, diguem que no s'acaba amb un grau. No, tu fas un grau, per exemple, de 4 anys, o si és un doble grau de 5 anys. Acabes el grau, què fas? Dius, bueno, pots posar a treballar o pots continuar la teva formació. Com? Doncs fas un màster. Normalment un màster pot durar un any o pot durar 2 anys, depenent del màster. No? I a lo millor, si et vols dedicar a la recerca, després pots fer la tesis doctoral, no? El doctorat. En principi pot durar entre 3-4 anys, i normalment la gent que fa el doctorat ho fa amb alguna remuneració, amb alguna beca. És a dir, et paga l'Estat o la comunitat autònoma respectiva per poder estudiar, per poder fer el doctorat. No? Aquesta és, diguem, la carrera acadèmica final. No? També fem transferència a la societat mitjançant activitats de divulgació, formació, transferència de tecnologia, creació d'empreses, el parc de recerca de la UAB, etc. Què és el parc de recerca de la UAB? El parc de la recerca de la UAB és un conjunt de centres de recerca que s'estructuren, aquí teniu l'estructura, al voltant, doncs, de, com diguéssim, 6 nodus, que són ciències i tecnologies del medi ambient, ciències socials i humanes, biomedicina i biotecnologia, salut animal, ciència i tecnologia dels aliments, ciències experimentals i tecnològiques, ja l'anomenat nanocluster. Val? Totes aquestes lletres que veieu aquí són centres de recerca, que alguns estan en la Facultat de Ciències o al voltant de la Facultat de Ciències i altres no. No? Així és una mica com s'estructura el tema de la recerca. A veure, tenir una bona recerca implica tenir una bona docència, val? I sobretot una bona docència actualitzada amb els problemes, doncs, els temes reals, no? Els temes d'interès realment social i científic. El que us comentava abans, doncs, aquí teniu, per exemple, doncs, en el UAB Research Park, anem a descriure, per exemple, els centres que estan al voltant de la nostra facultat, la Facultat de Ciències, que per cert, i com a cosa curiosa, aquest any compleix el 50 aniversari, no? Direu, va, tu compares amb Oxford o amb Cambridge, que tenen 200 o 300 anys d'història o més, i diu 50 anys no és res, no? Però, bueno, nosaltres estem molt orgullosos de complir aquests 50 anys, no? Aquí teniu els diversos centres, no? De microelectrònica, de ciències de materials, nanociència i nanotecnologia, la llum de sincrotró, que és aquell gran centre que es va fer fa poc, bueno, que és un, com una mena d'accelerador de partícules. No és ben bé això. Val? A l'Institut de Física d'Altes Energies, etc., a l'Institut d'Estudis Especials, tenim un centre de recerca en matemàtiques, que és la meva especialitat, que és el CRM, el Centre de Recerca en Matemàtiques, etc. No? Doncs, al voltant de tots aquests centres, d'alguna forma s'estructura, doncs, gran part de la recerca, a més de la que es fa en els mateixos departaments, no? Anem ara a les titulacions de la Facultat de Ciències. Aquí tenim totes les titulacions que oferim, els diversos graus, i direu, ostres, i on està Biologia, per exemple? Ah, perquè la nostra facultat és diferent de la Facultat de Biociències, no? Si busqueu, si esteu interessats en les ciències de la salut, biologia, genètica, etc., heu d'anar a una altra facultat. No? La nostra
diguem que presenta les ciències que no són bio, d'alguna forma. Fixeu-vos les dobles titulacions que tenim, no? Hi ha una que pot semblar una mica sorprenent perquè de doble titulació, que és la titulació d'estadística aplicada i sociologia. Dius, ostres, una cosa de ciències i una altra de lletres, no? Bé, la sociologia quantitativa, estem parlant de ciències socials, o sigui, no està tan lluny, val? Estem parlant de ciències socials, per tant, també és una doble titulació de cinc anys, com totes les altres dobles titulacions, i que es fa essencialment a la Facultat de Ciències. Un dels graus és nou de fa molt poc, que és aquell grau que, del final que diu grau en matemàtica computacional i analítica de dades. Aquest grau és nou, els estudiants que estan fent aquest grau, enguany estan al segon curs, l'any que ve faran el tercer i l'altre el quart, no? I és un grau que s'ha iniciat fa poc, sobretot motivat per les noves, diguem, necessitats socials, com és el comentat abans l'Àlex, el Big Data, el Machine Learning, tot això, no? Està motivat per això. Què hi ha de les notes de tall? Què hi ha de les notes de tall? Les notes de tall, aquest és el top de les notes de tall de la nostra facultat, val? Les notes de tall, a veure, no són d'aquest curs, són del curs passat, val? Però, bueno, d'aquest curs són d'alguna manera semblants. Les notes de tall, a veure, una cosa important, vosaltres que possiblement l'any que ve estareu fent una titulació universitària, què heu de saber de les notes de tall? Les notes de tall no és més que una mesura de l'oferta i la demanda. No és una mesura de la dificultat de la titulació. M'explico. Per què la doble titulació en física i matemàtiques té una nota de tall pràcticament extraterrestre, no? De 13 i pico, no? Qui té 13 i pico, no? Doncs per què? Perquè l'oferta és de 20. Només hi ha 20 places. Val? Només hi ha 20 places. Per tant, la nota de tall funciona de la manera següent, no? Imagineu-vos que hi ha 100 persones interessades en fer la doble titulació de física i matemàtiques. S'ordenen les notes que tenen de selectivitat i quan s'arriba a 20 es talla. I aquesta és la nota de tall. Val? Per tant, si en la doble titulació en física i matemàtiques la nostra rectora o la nostra degana es tornés boja i l'any que ve diu anem a oferir 1.000 places, no? Doncs la nota de tall seria 5, segurament, perquè entraria tothom. Val? O sigui, això és la idea de la nota de tall. No indica la dificultat, indica l'oferta i la demanda, simplement. Com estan els interessos de la gent. Una titulació es pot posar molt de moda, com va passar fa alguns anys el periodisme, per exemple, a la Universitat Autònoma, i de sobte tenien unes notes de tall altíssimes, perquè molta gent volia fer aquesta titulació, per exemple. Val? Molt bé. Hi ha una cosa també molt interessant, que és que es va comentar ahir que en el País havia aparegut una notícia dient que s'observava un 30% menys de matriculació en carreres STEM. No? Nosaltres, a Ciències de l'Autònoma, això no ho hem vist. Tenim exactament el mateix número de sol·licituds, etc. I això, com ho notem? Bé, les notes de tall continuen les mateixes. Totes les titulacions s'omplen d'estudiants, no? Aleshores, aquest tipus de notícies s'han de matitzar. És a dir, segurament hi ha zones del país que això passa i caldria veure per què passa, no? Però no passa tot arreu, en principi. Anem a veure com s'estructuren els graus. Els graus, tots els graus de ciències, tenen una formació bàsica que són les assignatures de la branca de coneixement de la titulació, unes que s'anomenen obligatòries, que defineixen el gruix del pla d'estudis, i després tenim les optatives, no? En la nostra facultat, la majoria d'optatives
hi ha excepcions, es fan a quart curs, no? I triant les optatives, la gent, diguem, perfila una sèrie de trajectòries amb la seva formació, que és el que s'anomenen les mencions. No? Una menció és, són 30 crèdits amb una certa optativitat que, doncs, en el títol de grau et dona una línia abans que diu, per exemple, graduat en matemàtiques, menció, doncs, finances, o menció, doncs, el que sigui, no? Qualsevol, depenent de del que feu, no? Tenim el tema de les pràctiques externes, que són obligatòries amb empreses, que són obligatòries optatives depenent del grau, no? I el treball fi de grau, que és obligatori, és un treball que es fa al final de tot, no? Mireu, m'agradaria que, si voleu explorar l'oferta dels graus de la Universitat Autònoma, feu el següent, no? A veure, això és un exemple que és del grau de Geologia, no? El que heu de fer és buscar la pàgina web de la UAB, entreu a Informació General, Accés, Pla d'Estudis, etc. I aquí podeu trobar tota la informació respectiva de cada grau. No? És fàcil. No? Dins de l'estructura dels graus, podeu mirar doncs, el que s'anomena la guia docent. La guia docent explica les assignatures curs per curs i és interessant. No? Per exemple, imagineu-vos, dieu, jo vull estudiar doncs, química, per exemple. Quines assignatures hi ha primer? Quin és el seu contingut? Tot això teniu accés a través de la guia docent. Fins i tot podeu saber el professorat de contacte, el mètode d'avaluació, tot. Tot és molt transparent i ho podeu veure abans de matricular-vos. D'acord? Aleshores, la Facultat de Ciències doncs, té una sèrie de serveis científico-tècnics, aules docents, d'informàtica, laboratoris altament equipats, evidentment, biblioteques, zones d'estudi. I no ho farem aquí, però us recomano que entreu també per internet, ara no ho farem perquè, a més, no tenim temps, i això és un vídeo que dura 6 minuts, no? Podeu clicar i veure un vídeo sobre la facultat on apareix moltes d'aquestes coses que he comentat, val? Què hi ha en quant al perfil de les sortides professionals? Doncs, a veure, el perfil científic en general és molt valuat a nivell d'empresa, no? Fins i tot quan treballeu en coses diferents de la titulació que us heu graduat. Per què? Doncs perquè aquestes característiques, aquests skills científics que haureu aquí és valuós doncs, en general per l'empresa, encara que no sigui d'allò que heu estudiat, simplement per aquestes habilitats. L'habilitat de resoldre problemes, l'habilitat de tenir curiositat, l'habilitat de buscar informació, etc etc. Tot això és interessant. Estudiar en qualsevol carrera científica. No? La gent que us pugui interessar també podeu ser personal docent investigador. No? Podeu fer també docència, tant en universitat, podeu treballar en centres de recerca, docència en secundària, podeu fer de gestor de projectes, dedicar-vos al màrqueting. Aquí teniu algunes de les sortides globals. Això són sortides globals. No ens estem fixant en cap titulació en concret. D'acord? I sobretot el tema de l'emprenedoria. Per exemple, ara està molt de moda fer empreses start-ups de base tecnològica. I la nostra universitat, per exemple, afavoreix doncs, els estudiants graduats que volen fer això i tenen una sèrie d'ajuts per muntar una empresa tecnològica doncs, al començament, fins i tot uns locals, etc, per després, una vegada s'han enlairat, continuar doncs, fora, fent altres coses. No? Aleshores, deixeu-me ara que insisteixi una mica en un altre tema, que és què fa realment un científic? No? Doncs un científic, sobretot, explora la realitat.
I anem a posar un parell d'exemples, no? Perquè, bueno, m'ha semblat que a més de fer la presentació sobre la nostra facultat i tal, val la pena parlar d'alguns exemples concrets, senzills, de ciència, no? Bueno, què és això d'aquí, aquesta imatge? Això d'aquí és un hotel als Estats Units, l'hotel Mount Washington, que està al comtat de Bretton Woods, als Estats Units, no? I per què és famós aquest hotel? Doncs és famós pels anomenats acords de Bretton Woods de 1944, on es va establir un nou ordre econòmic mundial. Uau, això sona molt conspiranoic, no? Doncs sí, va ser així. L'any 1944, quan estava acabant la Segona Guerra Mundial, aquí es van reunir els dirigents d'Estats Units, Anglaterra, França, Rússia, etc., per arribar a una sèrie d'acords sobre l'economia mundial, no? Per exemple, en aquell moment es va crear el Fons Monetari Internacional. Es va, per exemple, fer la paritat, que ja no existeix, del or i el preu del dòlar. Es va fixar un tipus de canvi entre les diverses monedes de manera constant, etc. Això van ser els acords de Bretton Woods. Va? Aleshores, realment això va fer alguna cosa? Va fer alguna cosa en el món? No? Mireu, aquí tenim un gràfic de l'índex Standard & Poor's 500, que és un índex bursàtil, és un dels més famosos índexs bursàtils, no? Cobreix el rang des de 1871 a 1997. Ens hem aturat aquí perquè més endavant no és tan regular, sinó que es produeixen pics, no? En l'actualitat, si mireu a l'índex Standard & Poor's, veieu que després d'aquesta crescuda molt gran apareixen oscil·lacions, etc. I aquí què es veu? Doncs aquí no es veu res. Què està passant? 1944, veieu que passi alguna cosa aquí? No, en absolut. Però una eina matemàtica, científica, senzilla, ens pot ajudar, que és el següent. I si representem en lloc de l'índex Standard & Poor's respecte dels anys, representem el seu logaritme respecte dels anys? Molt fàcil, no? Això és el que s'anomena Exploratory Data Analysis. Molt fàcil. Doncs mireu què passa. Es veuen que hi ha dues, o podríem dir fins i tot tres tendències. Està més o menys el 1944, després creix, i aquí torna a passar alguna cosa. Val? Molt bé, això és una eina molt senzilla i en realitat hi ha, al voltant d'això hi ha mètodes matemàtics i d'anàlisi de dades més complicades. No? Per exemple, es pot fer el que s'anomena un broken line fit, que és trobar exactament els punts de tall, etc. Es poden fer moltes coses, no més avançades. Però aquí ja es veu que passa alguna cosa. I què passa al voltant dels anys 70, aquí dalt? Doncs passa que el president Nixon es carrega els acords de Bretton Woods i torna a canviar la tendència. I una de les coses que es fa és trencar la paritat del preu dòlar or. Això es fa, bueno, i hi ha un altre canvi de tendència. Fixeu-vos, doncs, com una molt simple, diguem, eina d'anàlisi exploratori de dades permet, doncs, veure la realitat, tenir més informació, que és el que busca un científic. Què fa també un científic? Doncs, mesura la realitat, no? Mesura la realitat. Anem a mesurar una realitat que és, per exemple, imagineu-vos que tenim un llac i volem saber quants peixos d'una certa espècie hi ha. Va? Com comptar-los? Això és una mesura senzilla, no? Comptar. Com comptar-los? Un mètode podria ser, bueno,
d'assecar el llac. D'assequem el llac i comptem els peixos. Però això, evidentment, no seria ecològicament admissible. Hem de buscar un mètode que realment no afecti el medi ambient. No, no podem fer una cosa d'aquest estil. Doncs anem a veure un mètode molt simple, que és el següent. Mireu, capturarem uns quants, una xarxa, per exemple, i els marquem. Va? Aquest marcatge pot ser, aquí exagerat pintant-lo d'un altre color, o pot ser un marcatge fotogràfic. Per exemple, hi ha peixos com els neros, els meros, no?, que tenen unes taques i són tots diferents. Per tant, si tenim una fotografia, és també un marcatge. Va? Què fem després amb aquests 5 peixos que només hem marcat si no els fem cap mal ni res? Doncs els tornem a ficar al llac o al mar o on sigui, no? I aquests peixos, en principi, es barregen homogèniament amb tots els altres. D'acord? I què fem ara? Doncs ara fem una segona captura de peixos. I què veiem en aquesta segona captura? Doncs veiem uns peixos que no estan marcats i altres que sí. Per exemple, en aquest cas hem capturat 8, dels quals 2 estan marcats. No? Doncs bé, amb aquesta informació tan senzilla, podem, ara veurem com, calcular el número de peixos que hi ha en el llac. És molt simple, molt simple. No? Això és el que fa la ciència, mesurar coses, no? Aleshores, aquestes tècniques, que en ecologia s'anomenen tècniques de captura-recaptura, capture-recapture, s'utilitzen també a ciències socials, perquè en lloc de peixos podem parlar d'individus amb un cert tipus de marginació que no són fàcilment accessibles, però que es poden identificar. No? Ja veurem doncs, un petit exemple. Però anem a fer el raonament. Fixeu-vos que el càlcul ara serà molt senzill. Quants peixos hi ha al llac? Doncs mireu, fixeu-vos. N sub 1 és el número de peixos que hem capturat en la primera captura. I N majúscula és el número total de peixos en el llac. Per tant, això d'aquí... Què és? És la proporció de peixos marcats en tot el llac. Va? Ara fem la segona captura. La segona captura és de mida N sub 2. I M petita és el número de peixos que hem trobat marcats en aquesta segona captura. Per tant, tenim que això d'aquí és la proporció de peixos marcats, però no en tota la població, sinó en la segona captura. Però aquestes dues proporcions han de ser molt semblants. Teòricament, tindrien que ser iguals, però en la pràctica no, perquè això hi ha una variació deguda a l'atzar. No? A partir d'aquí, podem aïllar N majúscula, que és el que ens interessa, i tenim una fórmula molt simple per calcular el número de peixos que hi ha al llac. Fixeu-vos que en el cas nostre, doncs, bueno, és un toy example, no? Fem els càlculs i surt que hi haurien com 20 peixos, molt fàcil, no? Però bé, aquest mètode tan simple i tan aparentment tan naïf, això es coneix amb el nom de l'estimador de Lincoln Peterson, de la grandària poblacional. Eh? El que us deia, sovint la ciència no és tan difícil com sembla, val? Però sí que és útil i resol problemes doncs, realment de gran importància. En ciències socials i en epidemiologia, aquests mètodes de captura-recaptura es fan servir també. No? Per exemple, això és un exemple real de càlcul en una zona d'Itàlia que es diu Casale Monferrato i aleshores... El nostre objectiu és conèixer el número de malalts de diabetis en una zona. No? I això, en aquell moment, és, bueno, és difícil. No hi ha registres que diguin quants. No? Per tant, hem de buscar un mètode alternatiu com aquest. No?
I què és el que fem? Doncs agafem dues llistes. Fixeu-vos. D'una banda tenim la llista de pacients de diabetis de centres hospitalaris públics i privats de la regió. Agafem la llista i tenim 452 individus que coneixem el seu nom. Val? Això és la primera captura. Imagineu-vos els peixos. Això és la primera captura. Primera captura, 452 individus. Segona captura, una llista computaritzada de les receptes d'insulina de les farmàcies, que també apareixen els noms, perquè en Itàlia això s'ha de registrar. Tenim 1.135, segona captura. I quins són els individus marcats? Doncs els que apareixen en les dues llistes, el matge. I aquests són 249. Doncs, utilitzant l'estimador de Lincoln-Peterson, podem estimar que el número de pacients de diabetes a la zona és de 2060. Molt simple. Un dels objectius de la ciència que és mesurar la realitat, no? Sovint per mètodes indirectes com aquest. Aleshores, voldria comentar una cosa també, que és que una teoria, un model, no té necessàriament que ser cert per ser útil. D'acord? És a dir, quan fem ciència, mai pensem que estem davant de la realitat, de la veritat absoluta. Les nostres conclusions no són mai la veritat absoluta. No? I deixeu-me que posi un exemple, que és el model cosmològic de l'astrònom grec Ptolomeu. El model de Ptolomeu deia que la Terra era el centre, no només del sistema solar, sinó de l'univers. Aquí tenim la Terra com a centre de l'univers. I com explicaven el moviment que els astrònoms veien sobre els planetes, la Lluna, etc. Com ho explicaven? Doncs ho explicàvem amb una teoria molt complicada, que era el dels epicicles. És a dir, cada planeta girava al voltant de la Terra seguint una òrbita, pensaven ells, una òrbita exactament circular, però alhora el planeta s'anava bellugant així. O sigui, anava fent així. No? Això era el dels epicicles. I, ostres, quina teoria més complicada, no? Amb lo fàcil que és dir que el Sol és el centre del sistema solar i que els planetes es mouen de manera el·líptica. Però això ja tenim que anar molts anys després amb Kepler, que va pensar en aquesta solució, no? Doncs bé, aquesta teoria, evidentment, sabem que no és certa, no? Però, en canvi, si amb aquesta teoria volem predir quina serà la posició del planeta Júpiter demà a tal hora, amb aquesta teoria podem fer prediccions, encara que no sigui cert. Va? Però, evidentment, no és, bueno, no, evidentment no és la realitat. I el model de Newton sabem ara que tampoc descriu totalment la realitat. Ha estat superat per la teoria de la relativitat d'Einstein, no? Que explica la gravetat, etcètera, etcètera. Bé, això és una reflexió. A veure, actualment tenim models predictius molt bons, no? Però que no expliquen què està passant. Són el que anomenem black box, no? I això passa molt quan analitzem, bueno, quan utilitzem tècniques recents per estudiar Big Data. Per exemple, tenim les eines de Machine Learning que fan prediccions molt bones, però no expliquen el que està passant. Són una capsa negra, d'alguna forma. No? Dit d'una altra manera, si agafem el moviment dels planetes, les posicions, etc., al llarg del temps, i utilitzem certes tècniques de Machine Learning, podríem ser capaços de dir, mira, demà Júpiter estarà en tal posició a tal hora i tal, però no hauríem descobert mai la teoria de la gravitació. Val?
Això no és una crítica cap al machine learning, ni molt menys, ni aquestes tècniques, no? A mi m'agraden i jo la docència, doncs, les ensenyo. I, bueno, és... Però s'ha de veure les limitacions i les característiques de cada cosa, no? Aleshores, jo crec que la ciència ha d'anar més enllà de les prediccions, no? Aquesta, si voleu, és una reflexió més personal, no? Bé, continuant una mica amb l'oferta, l'autònoma i tal, doncs us recomano que us connecteu a internet, si voleu, i mireu diverses coses, com per exemple la guia de beques i ajuts, no? Com es pot estudiar d'alguna manera gratis. Mireu també la guia de mobilitat i intercanvi, pràctiques d'ocupabilitat, tot això. D'acord? I bé, acabem aquí i aleshores, si voleu fer alguna pregunta o algun comentari, doncs estic obert a vosaltres. No sé si... A veure, sisplau, si hi ha alguna pregunta, aixequeu la mà i tractem de... Ara, a continuació, us donarà en Josep Fernández, el degà de la Facultat d'Informàtica de Barcelona, de la Fuitària de Catalunya. Presentar-me, soc el Josep Fernández, professor a la Facultat d'Informàtica de Barcelona i de l'Universitat Politècnica de Catalunya, i agrair la invitació dels organitzadors d'aquestes conferències per venir aquí i anar a conèixer el que fem dintre la Facultat d'Informàtica de Barcelona, bàsicament. Jo penso que la clau, un missatge que ja ha llançat la Carme, començant d'aquest matí, és que el món és en transformació, no? I ells diuen que la majoria de treballs del futur, la majoria de treballs que haureu de fer vosaltres d'aquí a 15-20 anys,
encara no existeixen. Ni els podem explicar, però encara no existeixen. Però el que sí que està molt clar és que aquests treballs estan orientats a aquelles persones que tenen unes certes habilitats. Per tant, no sé si recordeu, som molt joves, però temps enrere, tu arribaves a una benzinera i hi havia una persona que et posava benzina. Això avui en dia ja s'ha aparegut. I aquesta transformació de que hi ha molts treballs purament rutinaris que estan desapareixent és una constant. No? Aquí a poc, doncs, bueno, ja és un fet que tu vas a un supermercat i ja no hi ha caixeres. No? Estan substituint les caixeres per simplement sistemes informàtics que permeten doncs, que tu, de forma autònoma, doncs, facis els productes i et facis tu la feina. No? O coses com, abans hi havia muntadors de mobles, ara tu vas a l'IKEA, compres els mobles i te'ls muntes tu, no? Perquè estan dissenyats perquè tu mateix puguis fer el muntatge d'aquestes tasques. Per tant, aquells treballs que tenen menys valor són treballs que a poc aniran desapareixent. I, en canvi, totes aquestes feines que requereixen una creativitat, adaptabilitat, certes competències i habilitats, sobretot dintre del món digital, com ha apuntat abans la Carme al començament de la xerrada, doncs són aquelles professions doncs, que tindran més demanda. Val? Per tant, doncs, bueno, jo penso que és important que vosaltres, que sou gent jove, que esteu en aquest període de formació, tingueu consciència i en funció d'aquesta doncs, informació doncs, la resumeixo i la sintetitzo, però bueno, aneu prenent les vostres decisions a l'hora de la vostra formació. Bé, em sentiu bé, no? Encara que no estigui al micro, sí? Em sentiu bé? Bé, jo us explicaré una miqueta, doncs, això, bueno, jo soc enginyer informàtica, doctor d'informàtica, porto ja 30 anys treballant com a professor de universitat, entrant en la informàtica, sembla que la que s'ha fet millor i, per tant, una miqueta us explicaré què és el que estem fent en aquest àmbit. Bueno, primer de tot, explicar-vos doncs, això, diguem-ne, què vol dir informàtica avui en dia, i després entraria més en concret a formatiu. Què cal fer per ser enginyer o què cal fer per ser enginyer en informàtica. També us he de comentar que els estudis d'enginyeria informàtica són estudis regulats. Hi ha un real decreto publicat al BOE que indica quins són els continguts mínims que ha de fer qualsevol persona que es graduï en l'àmbit d'enginyeria informàtica. Altres situacions universitàries no estan tan regulades, són unes quantes titulacions com són la medicina, diguem-ne, formar un metge, un arquitecte, un enginyer, certes professions. Sí? Sí? Em sentiu? Perfecte. Certes professions sí que estan regulades i, per tant, diguem-ne, els continguts mínims que han de contenir, que es fan els estudis per obtenir aquest títol, estan definits per un real decret. Per tant, aquest missatge que us vull dir és que el que us explicaré doncs, també és comú o molt similar, per exemple, a la formació que es fa a Mallorca, a l'Escola d'Enginyeria de la UIP, que també fan estudis d'enginyeria informàtica. És molt proper. I també ho fan molt bé. Jo havia parlat del meu, que és el que coneixo, però a nivell de la UIP, d'enginyeria informàtica, es coneixo molt bé. Alguns dels professors que estan allà doncs, van ser companys meus d'estudis o companys meus quan per quan treballa prèviament a la Universitat Politècnica, però bueno, simplement el que us contaré aquí doncs, és bastant transversal al concepte universitari que pugueu anar. Bé, què és informàtica? Us presentaré uns quants exemples de com és informàtica, quin paper juga i com ha transformat. No? Això sou joves, però igual us sona, no? Això diguem-ne és l'hombre del tiempo. El telediari de l'època, això podria ser anys 80 i alguna cosa, no fa tant, fa 30 i alguna anys, doncs l'hombre del tiempo doncs, sortia doncs, a aquest pissarra darrere, no? I en el qual doncs, havien presentat doncs, això, les barres geomètriques, no? Les perturbacions, les borrasques, els anticiclons, i ja veieu que als mans té un... On està el pointer? Té un... I sobre aquesta pissarra, no? I hem d'anar pintant els símbols i tal, i fer les aplicacions, no? I els símbols i anar fent les explicacions, no? Avui en dia, ja sabeu que les coses són molt diferents, no? Tenim doncs, sistemes, tot això es fa de forma digital, tenim la projecció meteorològica amb totes les informacions precises, variades, a 15 dies de vista al nostre telèfon i tot el que fem doncs, ho podem fer d'una forma molt ràpida, molt intuïtiva, etcètera, etcètera. No? Tot això és possible per què? Tot això és possible perquè avui en dia, doncs, abans únicament el que teníem pràcticament disponible en informació que obtenia a partir d'estacions meteorològiques i a partir d'aquesta informació d'estacions meteorològiques doncs, construïen aquests mapes i a partir del coneixement que tenien els meteoròlegs doncs, feien aquestes prediccions, però avui en dia doncs,
la potència que tenim és molt més elevada, no? Perquè disposem, a més de les estacions meteorològiques, disposem doncs, una xarxa de satèl·lits que tenen un conjunt de sensors, que recullen informació molt variada. Tot això doncs, es va repartint per diferents centres, gràcies als sistemes de comunicació, a la xarxa de comunicació entre ordinadors, es va repartint tota aquesta informació d'estacions meteorològiques, informació recollida dels diferents satèl·lits. S'integra aquesta informació i a partir dels models predictius que s'han anat construint, a partir també de tota l'experiència, perquè tenim capacitat de guardar informació, i a partir d'aquesta informació guardada també podem, d'alguna forma, adquirir coneixement guanyant experiència, es van fer cada vegada models més precisos i més complexos, que són realitzables aquests models tan complexos gràcies a que disposem de màquines molt potents, diguem-ne gràcies als supercomputadors. Al passat hi havia models complexes que podien fer prediccions del temps, però clar, arribaven tan de temps que quan feien la predicció del temps ja era la predicció d'ahir. I d'aquest servei tenia la predicció del temps d'ahir. No s'ha vist de res, no? Tu vols tenir la predicció de demà, ara. I això no és possible fins que hem tingut dos sistemes informàtics potents, els supercomputadors, que ho fan possible. No? I no només es conformen doncs, tenir aquesta informació i tenir doncs, aquestes prediccions meteorològiques, sinó també són capaços doncs, això, de poder llenar-les d'una forma molt intuïtiva, amb xarxa formes gràfiques, formes animades, etcètera, etcètera, etcètera. Altres aspectes en els quals doncs, veiem doncs, la informàtica, el paper que està jugant. Doncs això, els sistemes d'informació geogràfica, els SIGs, al qual tenim informació doncs, això, relativa al que és l'orografia, però també tenim informació relativa a la posició de les carreteres, de les ciutats, dels pobles, dels edificis, tenim una informació molt precisa de tot el que és el terreny i els elements, les construccions que hi ha sobre aquest terreny. Per una altra banda, doncs, també tenim doncs, els telèfons mòbils. Cada un de nosaltres estem passejant el nostre telèfon mòbil i pel simple fet que estigui encès estem compartint informació. Va? La companyia telefònica sap el nostre telèfon per quin punt, en quina torre s'està connectant i per tant una idea de en quina posició estem. Va? Això ho saben. I a partir d'on sabien doncs, per on es mou la gent, on està en cada moment les persones i, per tant, per on es mouen. A més a més, és quan hi ha la traça, aquesta terminal de telèfon que està en aquesta posició i d'aquí a 5 minuts està en aquesta posició. Per tant, tenim la nostra trajectòria, els nostres desplaçaments. Doncs podem començar a agafar tota aquesta informació en centres de dades, això que diuen el Big Data, la recuperació d'un gran volum d'informació, perquè imaginem que si estem parlant doncs, d'això, de 3 milions de mòbils, en una zona geogràfica. Al món hi ha molts milions de mòbils, no? Estem parlant d'una zona geogràfica, no? Penso que a Espanya actualment hi ha més mòbils que persones, mòbils d'aquest estil, Doncs, a partir de rebre tota aquesta informació, en Espanya, imagina, doncs, aquests 50 milions de telèfons de mòbils, doncs, podem integrar tota aquesta informació i una cosa que podríem fer, doncs, per exemple, és conèixer com es desplaça la gent, de partir d'aquesta informació podem fer doncs, una gestió de mobilitat més eficient. Decidir, doncs, escolta, si les persones tenen interès en desplaçar-se, fent servir aquest punt d'origen, punt de final, tindria sentit doncs, construir algun tipus de transport públic que satisfà aquesta demanda que existeix avui en dia. Això avui ja són coses que, informació que tenim i són doncs, projectes que s'estan realitzant. Què més? Doncs, bueno, el que estàvem dient, cada vegada veurem més sistemes informàtics, el que és el progrés en els àmbits de la informàtica, intel·ligència artificial que estàvem parlant, robòtica, doncs cada vegada veurem més sis tasques que feien les persones que consideren tasques que eren complexes, no? Perquè per conduir un cotxe hem d'estar uns quants mesos en l'autoescola, hem de passar uns quants exàmens, que a vegades no els superem, no és una tasca trivial la conducció d'un vehicle. Hem dit que és una tasca intel·ligent, no està a la base de tothom, no? En canvi, doncs, avui en dia ja existeixen sistemes de conducció automàtics, no? Ja no podem dir que és un ordinador amb rodes. El cap de la fi, el que tenia és un sistema informàtic molt potent, amb tot un conjunt de sensors al voltant, que va recollint informació de radars, de telemetria, càmeres, per reconèixer les línies de la carretera, els senyals de trànsit, tot un sistema de radars per detectar obstacles, aquí també està el vehicle que va al davant nostre, que hi ha als costats, etc. I a partir de tota aquesta informació, doncs, som capaços de que hi hagi en temps real quan aquest vehicle està desplaçant a 120 km per hora, que està recorrent molts metres per segon, doncs són capaços d'aquest temps de resposta tant com requereix la conducció, doncs donar de resposta i anar doncs,
per les accions que requereixen doncs, conduir un cotxe, no? La trajectòria amb el volant, la velocitat amb l'accelerador i el fre, etc, etc, etc. No? I això és una cosa doncs, que ja tècnicament és possible, va? Ja sabeu doncs, que hi ha els que no són els famosos actualment són els Teslas, doncs, que tenen els vehicles Tesla, que tenen els sistemes de conducció automàticament evolucionat, però l'autopista és un entorn doncs, més tranquil, no amb tantes fluctuacions de nens que surten corrent pel carrer i coses d'aquest estil, vianants que estan passant contínuament, sí que és possible doncs, amb molt grau de fiabilitat doncs, la conducció automàtica i a nivell urbà doncs, és més complexa, però és un entorn més variable, on hi ha més persones i hi ha més riscos. Encara no hem fet el salt, però bueno, és una qüestió de pocs anys. Vosaltres ho veureu, diguem-ne, a curt termini, veureu doncs, vehicles que van sols pel carrer. I això, doncs, si per més, l'àmbit, diguem-ne, a partir de tenir un sistema sensorial molt complex, que els cotxes estan fàcils de sensors, doncs, simplement, doncs, si tenen la informació, sistemes, diguem-ne, basats en tècniques d'intel·ligència artificial, d'aprenentatge, que després són capaços de fer aquesta acció, que és la conducció d'un vehicle. Bé, doncs, 50.000 exemples, no? La gestió intel·ligent de les ciutats, les smart city, no? Diguem-ne, com a partir de tant bé, doncs, el que és aquest concepte, l'internet de les coses, és la possibilitat de disposar diferents elements que tenen una certa capacitat d'autonomia de calcular i de gestionar doncs, coses simples en el seu entorn i d'integrar tot això en un sistema més complex, com si podria ser el sistema de gestió d'una ciutat, doncs poder fer una gestió eficient del que és la ciutat, dels seus recursos, una gestió més sostenible, més eficient, d'energia, de recursos com pot ser l'aigua, etc. Bueno, també, doncs, quin us en fem servir, no? Diguem-ne, també en l'àmbit de la sanitat, de la medicina, de la salut de les persones, tot el sistema de diagnòstic, tot el sistema de diagnòstic, doncs, diferents sistemes mèdics, les ressonàncies magnètiques, els TACs, tot això, que a partir d'aquests sistemes doncs, podem després aplicar algoritmes de visió artificial, que són capaços de fer diagnòstics més fiables de vegades que els propis metges. Les persones tenen les nostres habilitats, les nostres, diguem-ne, també, deficiències. De vegades es fan coses o són informacions poc visibles per l'ull humà, diguem-ne, no són perfectes. En canvi, els ordinadors tenen capacitats i informació i la possibilitat d'explotar-la, com comentava abans el que era la intervenció d'abans. I en aquest sistema també, doncs, no sé com ho teniu fet aquí, suposo que aquí també teniu, doncs, els que sou usuaris de la sanitat pública, teniu una targeta sanitària, i això, per exemple, que permet l'integració de la informació de salut de cada un de nosaltres dintre un sistema comú, és, per exemple, doncs, tenir informació, per exemple, si s'activa una epidèmia, no? Un metge doncs, va rebent visites i es donava, doncs mira, aquesta persona s'ha posat malalta, no? La varola, ja ha sortit la varola, no? Però és que si comença a veure doncs, que molts metges detecten casos de varola i el percentatge de casos que van sortint doncs, és anormal, doncs escolta, aquí hi ha un problema, no? Una epidèmia, no? I a partir d'integrar doncs, tota la informació de tots els usuaris, que abans no serà possible, si no està informatitzat i centralitzat, doncs podem doncs, fer doncs, una gestió més eficient d'epidèmies, de gestió de la despesa sanitària, etcètera, etcètera. I a més, doncs, el que també el que diuen els experts és que ara anem cap a la medicina de precisió o la medicina personalitzada. Ara la medicina s'aborda des del punt de vista de l'estadística. Estadísticament sabem quan es presenta aquest problema, la millor solució és aquesta, que a vegades funciona, a vegades no funciona. Llavors, el que està fent el següent pas d'anar cap a la medicina personalitzada, que ja, diguem-ne, el que té en compte és el teu ADN. Ja no tenen en compte la malaltia, que aquesta malaltia s'aborda d'aquesta manera, sinó que com a persona. Tu com ets com a persona i a partir de, sabem tu, el teu ADN, intenta donar la millor resposta per a tu com a persona. Per tant, aquí ja entra un triangle. Abans hi havia doncs, un binomi, malaltia-tractament, ara hi ha un triangle, malaltia-persona, tractament millor d'aquella malaltia per a aquesta persona. I això és cap a on van. I tot això aquí no és possible, doncs, probablement, si no tenim doncs, molta informació disponible. Doncs. Bueno, el món de l'esport, ja veieu, no? Que els jugadors sempre van al seu lloc de cup, o en el cas que hi ha més per la televisió, no van ser a despetos, que porten un GPS, que van continuar mesurant doncs, això, la seva posició, la seva acceleració, que quan fan un partit de futbol es veu aquests mapes de calor, no? Per cada jugador per on es mou, etcètera, etcètera, doncs això és doncs,
no és gràcies al GPS que porten els jugadors, perquè això és una informació que es pot juntament al seu club de futbol, sinó gràcies a un conjunt de càmeres que hi ha al voltant del pit, i en tot moment, a partir de l'anàlisi d'aquestes imatges, doncs veu la posició del jugador al camp i, per tant, a partir d'integrar en el temps en quina posició està el jugador, doncs construeixen aquests mapes de temperatura, mesurant la quantitat de distància que ha recorregut en el partit, quants passes ha fet entre cada jugador, etcètera, etcètera, perquè doncs, és tota aquesta informació que hi ha, no? El famós també, no? El tenis, no? L'ojo d'alcón, no? I, bueno, també és un conjunt de càmeres que a partir d'analitzar doncs, el desplaçament de la pilota poden doncs, mesurar en quin punt exacte doncs, han fet un impacte, no? O han ajudat a assecatar el jugador. Tota aquesta informació que subministra ja en un partit de tenis doncs, és informació que s'obté gràcies doncs, a un conjunt d'informació recollida per càmeres, bàsicament, i analitzada en sistemes informàtics. Bueno, entreteniments, xarxes socials, tot això ho teniu més que conegut, no? L'ús més lúdic de la informàtica i els videojocs, etcètera, etcètera. Ja vaig passant, no? Bueno, el món de la indústria, la banca... Bueno, si veieu, qualsevol sector d'activitat humana, més visible o més invisible, al darrere hi ha informàtica, no? I doncs, això també és una miqueta doncs, visualitzar en aquesta informació, que és un anàlisi, de les 100 empreses o 100, de més valor, de les del 2019. Si mirem aquesta llista, doncs ja veieu, no? Molt d'aquests icones són molt coneguts per vosaltres. Aquí només hi ha les 50 primeres, de les 100 de les llistes, només agafar les 50 primeres per poder veure-ho. Veiem que d'aquestes 50 primeres empreses de més valor, hi ha 17 que estan etiquetades en tecnologia. Veieu que l'àmbit és tecnologia i en 17, no? Veieu que és Apple, Google, Microsoft, Facebook, vale? Una companyia tecnològica d'àmbit xina, Tencent, que és coneguda perquè és d'àmbit xina, i l'EMSA, que la cosa és molt coneguda, que fa temes de gestió empresarial, etcètera, etcètera, etcètera. Vale? Samsung, per aquí, Oracle, unes més conegudes, altres no tant. Però bueno, jo aquesta llista també li afegeixo que hi ha 17, 17 de 50, no està malament, no? Però jo aquesta llista jo penso que també que hauríem d'afegir doncs, aquestes altres set companyies, no? Amazon és una botiga, però si no hi hagués sistemes informàtics no seria possible. No podrien. Amazon no existeix únicament perquè hi ha sistemes informàtics que permeten doncs, fer aquest comerç electrònic, no? O Visa. Visa són diners, és banca, però són electrònics, no? Si no hi hagués un sistema informàtic que des de recull la informació en el DATAF, el TPB o el terminal de pagament, i fa la connexió de petició i veu que sí que aquesta targeta és vàlida i que hi ha garanties de cobrament, doncs, si no hi ha aquest sistema informàtic al darrere, doncs, no seria possible aquest negoci, no? Doncs, igual, no? PayPal o Mastercard, no? O altres companyies que marcat, o Netflix, no? Netflix és entreteniment, és cinema, no? Però si no hi haguessin xarxes de comunicació, internet, computadors, doncs, tampoc no seria possible aquest negoci, aquesta empresa, no? Per tant, ja en portem 17, que estan marcades com tecnologia, aquestes 7, d'altres sectors. Aquí marquen pagaments, entreteniment, etcètera, etcètera, però sense informàtica no podria existir. I podríem fins i tot afegir aquestes altres 7, que són companyies de telecomunicacions, que són companyies que proveixen internet. Vale? Per tant, veiem que les 50 empreses més importants del món, hi ha 32 que tenen a veure en el món digital. A l'existència del món digital, a l'aplicació directa d'aquesta tecnologia digital o en el món de les comunicacions. Per tant, aquí ja podem veure que 32-50 la importància que té doncs, el món digital i el coneixement d'aquest àmbit. Bueno, doncs, resumint, aquesta part introductoria. La informàtica ha canviat el nostre món. No sé si sabeu quan apareix la informàtica. Tinc una bona idea. La informàtica quan apareix? No? Segona Guerra Mundial, correcte. Són com moltes coses, no? Diguem-ne que els militars acaben tenint doncs, molt d'impacte. Bàsicament, el que hi havia a la Segona Guerra Mundial era la necessitat de tenir una capacitat de càlcul molt gran. Hi havia sistemes mecànics de càlcul, que ara últimament també s'ha parlat molt, hi ha algunes pel·lícules, no? De l'Alan Turing, de l'Enigma, Osona, tot allò eren sistemes mecànics, a partir d'engranatges, que eren relativament lents i poc fiables, no? I havia necessitat, diguem-ne, de fer servir coses més ràpides, més fiables, i és quan es va aparèixer
es va utilitzar l'electrònica, els transistors, bueno, que encara no existien, però els lavabos de buit i altres dispositius d'una electrònica excipient per construir sistemes de càlcul electrònics. I això és l'ordinador. És l'utilització de l'electrònica, que era una tecnologia molt incipient en aquell inici del segle XX, per construir sistemes de càlcul més ràpids. I durant la Segona Guerra Mundial, doncs, es va implementar un gran esforç, es va invertir molt en recerca en aquest àmbit i es van construir els primers computadors. I des de que va aparèixer la informàtica, això, durant la Segona Guerra Mundial, doncs, hi ha hagut aquesta evolució tecnològica que ha fet doncs, passar de coses bastant ineficients doncs, el que nosaltres avui en dia coneixem, doncs, que portarà el xat. Això d'aquí, que veieu aquí, doncs, és milions de vegades més potent que el primer ordinador. Que portarà la butxaca quan el primer ordinador doncs, no camina aquesta zona. Podria potser ocupar tota aquesta planta. Bueno, doncs, això diem avui en dia, doncs, aquesta informàtica transforma la societat i està, doncs, i, bueno, té a veure en tot el cas, no? Tota la part del hardware, la part del software, la gestió, la gestió d'informació, i es posa més a dur a la seva aplicació, intel·ligència artificial, robòtica, gràfiques, jocs, etcètera, etcètera. Bueno, respecte a l'informàtica, hi ha una miqueta de, com dir-ho, confusió, no? Diguem-ne. Què fa un enginyer que fa un enginyer informàtica? Perquè a vegades es diu informàtic, bueno, aquell que doncs, arregla un ordinador informàtic, no? Aquell que... instal·lar el Windows, no? Doncs, bueno, es requereixen, evidentment, unes certes habilitats per fer aquestes tasques, però això no són les tasques que corresponen a un enginyer o enginyer informàtica, no? Els enginyers i enginyers informàtica, el tipus de tasques que fan, doncs, és la direcció de projectes informàtica, no? Diguem-ne, un projecte informàtic, doncs, bàsicament, doncs, jo podria simplificar molt, té com tres potes, no? La part, diguem-ne, del hardware, del maquinari, la part del software, aquests programes que està executant aquest maquinari per donar solució a un problema, però també aquesta dimensió, diguem-ne, d'interacció de les persones. No? Tu pots fer un programa molt perfecte internament, que sigui tècnicament molt sofisticat i molt eficient, que si després una experiència d'usuari, d'interacció de l'usuari, no és fluida, no és agradable, la percepció que tindrà l'usuari és que allò és una patata. Per tant, diguem-ne, hem de tenir en compte, no? Diguem-ne, la part, no sé si és una solució molt bona, molt potent internament, però també hem de ser capaços de que sigui fàcil de fer servir, entenible, tot el que diem l'experiència d'usuari, no? Per tant, doncs, la direcció d'aquest tipus de projectes que tenen moltes dimensions, no? La direcció de departaments d'informàtiques, instal·lacions informàtiques, de càlcul, no? Una part, una feina més, si voleu, més tècnica, d'anàlisi i programació d'aplicacions informàtiques, que hem de desenvolupar, fer codi, que és una cosa molt creativa. Desenvolupament de recursos i sistemes multimèdia, consultoria informàtica, el món de l'ensenyament, com en el meu cas, la enginyeria informàtica, però dic el món de l'ensenyament, dintre del món universitari, dintre de l'ensenyament secundària, l'ESO, formació professional, investigació, transferència de tecnologia, o també tot allò que és informàtica que no es veu. Tu quan vas a una bencinera, al darrere de la sortida de bencinera hi ha molta informàtica. Quan puges un autobús, al darrere d'aquell autobús hi ha molta informàtica, per fer la gestió del pagament, etcètera, etcètera. Està connectat amb GPS, pots consultar, no sé si aquí, però bueno, ja de la sala podem consultar quant de temps trigarà l'autobús en arribar a la teva parada, etcètera, etcètera, etcètera. I per tenir tota aquesta informació, doncs, ho fan gràcies a un sistema informàtic que hi ha en tot moment, perquè els autobús estan connectats amb la central, via doncs, dades mòbils, no? I en tot moment van passar la seva ubicació i un sistema informàtic és capaç de predir, donant la posició d'autobús i les condicions de trànsit, el temps d'espera fins a arribar a preparar. Hi ha moltes coses que no som conscients, però hi ha un sistema informàtic al darrere. Bueno, doncs, si teniu curiositat, per saber, doncs, per arribar a ser, a formar part d'aquest tipus de projectes, no? Per alguna vegada, desenvolupar o fer ús de l'informàtica per donar resposta a problemes, per millorar la qualitat de vida de les persones, desenvolupar la nostra societat, doncs aquí bàsicament us explico una lletra doncs, l'estructura per estudis de grau en enginyeria informàtica. Ja sabeu que els estudis de grau, la majoria, són estudis de 4 anys. I en el cas de l'enginyeria informàtica, doncs, el que fem els dos primers anys són la part obligatòria,
¿va? On tenim tot el que són assignatures que tenen a veure amb el fonament de l'enginyeria, mates, física, mia, però també tenia assignatures en la resta, perquè és de l'àmbit de l'enginyeria informàtica. El tercer any, va? Es dedica a una especialitat. L'informàtica s'ha expandit tant que per fer persones que quan arriben a l'empresa siguin eficients, doncs al final hem tingut que fer una especialitat. No? I el tercer any, les estudiants s'especialitzen en una d'aquestes 5 especialitats, que després us comentaré de què van, per sobre, va? I per tant, doncs, surt un grau d'orientació. I el quart any es dedica bàsicament a la part d'optativitat, i quan estic dient l'activitat és un punt d'assignatures que els crien per ampliar els seus coneixements, va? O també per fer estades en altres universitats estrangeres, el que és conegut com Erasmus, o per poder fer pràctiques en empresa, va? I per tant, aquest quart any, l'estudiant el configura en funció dels seus interessos. I tot això acaba, doncs, l'estudiant doncs, fer un projecte final de grau, fi de grau, en l'àmbit d'enginyeria informàtica, és una miqueta com el treball de recerca, tot el que el batxillerat, és un treball final en el qual l'estudiant, amb l'ajuda d'un director, un professor, doncs demostra els coneixements i habilitats per desenvolupar una activitat professional en l'àmbit de l'enginyeria informàtica. I una vegada que doncs, s'ha completat la formació d'aquests 4 anys, doncs hi ha les dues opcions, seguir formant-te d'una forma més àmplia, posar un màster o anar cap al món professional. Suposo que sabeu que han dit totes les funcions digitals ens tenen molta demanda. Quan apuntava abans la Carme al començament, hi ha moltes vacants avui en dia, després també us ensenyaré dades, i per tant hi ha molta demanda laboral. Són formacions que donen un lloc de treball, uns fotones café, per tota la vida. Jo ja us dic, fa molt de temps que vaig titular en l'àmbit d'informàtica i mai no he tingut problemes de treball, ni els meus companys de promoció mai n'hem tingut. Puntualment sí que hi ha una empresa que decideix reduir plantilla i postular-te, doncs, bueno, que momentàniament doncs, a tu, però bueno, és qüestió de, com dic, que diu d'hores, poder trobar una feina millor. Hi ha tanta demanda que realment estan en males condicions perquè bo. Demanda per canviar de feines, feines interessants, hi ha molta possibilitat. Entre una que tenia en el detall, perquè si us interessa, això que us comentava, aquest conjunt d'assignatures obligatòries que es cursen, doncs, aquí veieu que d'aquestes 20 assignatures obligatòries que cursen els estudiants, hi ha 6 que són d'un àmbit més d'àmbit transversal d'enginyeria, física, matemàtiques, estadística, probabilitat, economia i empresa, i les altres 14 d'aquestes 20 doncs, són assignatures pròpiament de l'enginyeria informàtica. Aquesta columna que estic pintada en color blau doncs, té a veure més amb el hardware, no? La que és l'estructura dels computadors, no? La tecnologia dels computadors. Què és un computador? Com construir-lo, com treure el màxim profit, com funciona internament. I avui en dia doncs, la informàtica tampoc no s'entén sense el que és el paral·lelisme, no? Quan diu, doncs, un processador de 8 nuclis. Val? És un xip, però hi ha 8 CPUs. CPUs diuen el cervell, és l'element que fa els càlculs. Molt bé, tens 8 CPUs, però si es treu el màxim profit d'aquelles 8 CPUs és com tinguessis una o dos. Val? Per tant, les CPUs estan ahí, però cal desenvolupar aplicacions que explotin el paral·lelisme, no? Dient que es pugui doncs això, executar de forma simultània en diferents processadors. No? Tota aquesta columna d'aquí doncs, té a veure més al software, desenvolupament de software, les tècniques bàsiques de programació, estructures de dades i algoritmes més complicats, projectes de programació i tota aquesta part d'interacció amb l'usuari, l'experiència d'usuari, interfície de disseny d'interfícies, sistemes operatius, bases de dades, xarxes de computadors, enginyeria del software, va? Aquesta assignatura es va formar al core, va? El nucli de l'enginyeria informàtica. I a partir d'aquí, doncs, el tercer any, com us comentava, no? Si tornem enrere, hem vist les assignatures obligatòries, hi haurà el tercer any d'especialització. No? El tercer any d'especialització dintre aquest Real Decreto, perquè diguem, això és una qüestió que està regulada a nivell espanyol i aquesta regulació espanyola neix d'un acord a nivell internacional, això també és una idea important. La informàtica és una professió universal, podeu anar a qualsevol país del món que trobeu feina, perquè els conceptes de la informàtica són els mateixos per tot arreu, les eines que fem servir són les mateixes que a tot arreu, no? A l'Índia, a la Xina, als Estats Units, a Espanya, fem servir doncs, les mateixes metodologies, les mateixes eines i, per tant, una persona que té aquests coneixements pot anar a treballar a qualsevol país del món. Doncs bé, les especificitats que hi ha, que jo us dic que són especificitats que estan definides dintre de l'àmbit internacional, nosaltres aquí a Espanya
no seria en computació, que té a veure més a la part més conegut científics i tècnics, eh? I aquelles aplicacions més punteres, que tenen, per exemple, intel·ligència artificial, informàtica, realitat virtual, eh? Aquestes aplicacions que no són tant del món de l'empresa. No estem parlant d'aplicacions de portals web, no estem aplicant de proves de gestió, estem parlant doncs, això de fer servir tècniques molt concretes de l'informàtica per a aquelles aplicacions més punteres, eh? Projectes més difícils de resoldre. L'enginyeria de computadors no s'ha de veure al hardware, està més orientada al hardware. Eh? Disseny de computadors i dispositius digitals que integren hardware, software, comunicacions, etcètera, etcètera. No? Com poden ser doncs, una cosa d'activitat, un reloj, que és un ordinador, entre altres coses que surt el temps, no? Però un conjunt de sensors, un seu Bluetooth, després intercanviar les dades amb el telèfon mòbil, i puc consultar doncs, això, com he dormit, etcètera. Per tant, hi ha moltes coses, no una càmera fotogràfica, l'única cosa que queda de càmera antiga és l'òptica, però al moment que tu tens el vídeo, una càmera fotogràfica amb informació de llum a bit, tot el que hi ha al darrere ja és informàtic. I per tant, tots aquests sistemes informàtics que nosaltres no hi havíem ordinador, com pot ser una cursa d'activitat, una càmera fotogràfica, una benzinera, no seria la rei informàtica i és el que és una miqueta el que es fa i es diu aquests sistemes, no sé si està per aquí, sistemes empotrats o sistemes envellits. I és el que fem, la informàtica estàndard, la informàtica del supercomputador, l'ordinador sobre taula, el portàtil, però també aquests sistemes informàtics que no hi ha ordinadors precursors. No? La enginyeria del software, aquesta és la seva especialitat, que va ja més de desenvolupar projectes més clàssics de informàtica. No? Una aplicació informàtica per gestionar l'estoc en un magatzem, no? Una aplicació informàtica per gestionar el padró d'habitants, una aplicació informàtica per fer un portal web de venda de comerç electrònic. No? Això és el que es fa dintre aquesta especialitat més orientada a l'enginyeria del software. Després tenim, com altres especialitats, sistemes d'informació, val? Que és, no sé jo com, gestionar adquirir i gestionar de forma més eficient la informació. Val? Un exemple molt curiós. No? En un supermercat, què fan? Un supermercat, per exemple, que fan és estudiar el que compra la gent, extreure els tips de compra, no? Per tant, diuen, doncs mira, aquesta persona ha comprat aquest article. No? Llavors, tenen dos enfocs de... Tenien aquesta informació, tenen dos enfocs. No? Diuen, home, si sabem que la persona que compra, doncs, bolquers, val? També té tendència a comprar cerveses, val? I és així, eh? Ja no és un exemple agafat a l'Axa, però és així. Doncs, home, el supermercat té dues opcions, no? Col·locar-se al costat una de l'altra, no? Perquè l'usuari, no? Diguem, el comprador tingui que caminar poc pel supermercat o posar-les un extrem a l'altre. Quina tria? El segon, no? No, perquè recorris tot el supermercat i entenem també és agafant alguna cosa que no hi has pensada, però piquis, no? Però bé, doncs, els supermercats fan servir aquesta estratègia, no? Diana. Però clar, això ho fan per què? Perquè tenen informació i perquè saben explotar-la després, no? Doncs, totes que són aquestes prioritats i les informacions, doncs, volen aquestar aquest enfoc, no? Bueno, també el tema de les targetes de fidelitat. Això diuen les targetes de fidelitat que donen moltes botigues. Per què les donen? Per fer-vos les comptes? Doncs per fer-vos les comptes. Després sapigueu què compreu, no? Perquè per supòs efectiu no saps qui ha fet la compra. Per la tarifa encara podíem deduir qui ha fet la compra. Si per l'efectiu no, però clar, com que totes les tarifes d'afiliat ja saben que fa, qui ha fet la compra, no? I per tant saben què compres, quan compres, i ja poden fer-te, doncs, publicitat molt orientada a tu, no? I ja sabran, mira, aquesta època de l'any tenen més a comprar aquest producte, doncs ja t'he enviat la publicitat molt orientada perquè vinguis al seu botiga a comprar el producte quan pensen que tu necessites, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, ja és... Un altre exemple doncs, més maco, no tant, potser tan antipàtic com el que estic presentant, és el tema de la sanitat pública, no? Com podria gestionar la sanitat. I per últim, l'especialitat de sistemes d'informació, tecnologies d'informació, però no, té a veure tot el que és la xarxes de computadors, la transmissió d'informació entre diferents ordinadors, tot el tema de construir infraestructura que sigui segura, etcètera, etcètera, etcètera. Bueno, l'optativitat. El quart any, pràcticament s'ha fet l'activitat, doncs, en la nostra facultat hem fet assignatures que té a veure amb reduir innovació. Ja sabeu doncs, que aquestes empreses tan importants que hem vist, que són les més importants al món, com Microsoft, com Google, són projectes d'emprenedoria. Van ser una persona, el Bill Gates, amb dos companys, o el Bill Gates en Apple, o Google, eren dos, tres amics que es van juntar en una habitació
i vam muntar una de les empreses més importants del món avui en dia. I és així, per llançar un projecte en l'àmbit d'enginyeria informàtica, que necessites avui en dia és un ordinador i una connexió a internet. I penso que vosaltres tenim això a casa. Va? Per això tenim que necessites, no? Bueno, aquí veieu que hi ha temes d'emprenedoria, temes de gràfics, realitat virtual, tecnologies entre les persones, ètica, informàtica i societat, robòtica, supercomputació, etc. Bé, els plans d'estudis que tenim, i jo us dic, a la meva facultat, però jo penso que és un denominador comú a totes les universitats, és que es fa de forma molt pràctica. La informàtica s'aprèn fent projectes. Va? I passem més del 50% del temps a les aules informàtiques, fent projectes. Va? No passem molt de temps a les aules fent pissarres i pissarres, teoremes i teoremes. Això ni ens va ni ens agrada ni de sentit per la nostra professió. Va? I la informàtica s'aprèn fent projectes. I dediquem molt de temps a l'aprenentatge pràctic. No? Això que l'aprenentatge pràctic doncs, es fa en grups reduïts i hi ha un suport doncs, bastant constant d'un professor. També, com comentava el company, el Pere, abans, no? Tot això és possible també, diguem, aquesta una potència formativa és gràcies doncs, que tenim tot un ecosistema al nostre voltant, de centres de recerca, per computació, RCC, que tenia allà al costat, que és dintre el campus, realitat virtual, de nou enginyeria, enginyeria biomèdica, etcètera, etcètera, i tot també un conjunt de start-ups, com ho apuntava abans, una de les universitats que també doncs, comentem, no sé això, per nostres estudiants, puguin també doncs, tenir un cert suport per pensar en empreses, projectes empresarials. Que posar diguem, aquesta formació, aquesta empenta doncs, que tenim la gent jove, doncs això per poder doncs, fer, crear empreses i crear riquesa. Un altre aspecte que ja per acabar us vull remarcar, si hi aneu algun dia a la universitat, a fer qualsevol estudis, és que aprofiteu dels diferents programes de mobilitat que hi ha dintre del marc europeu, els projectes Erasmus, i altres programes formatius també, en convenis a altres països com pot ser Estats Units, Canadà, etcètera, etcètera. En el nostre cas ja veieu que tenim convenis per tot arreu pràcticament, a Àsia, Japó, Xina, la majoria a Europa dintre del programa d'Erasmus, però jo us dic, aneu on aneu, jo penso que és una bona oportunitat, el món és molt gran, no s'acaba ni a Menorca ni a Espanya, el món és molt gran, aprofiteu per anar a veure altres cultures, veure altres experiències, ens sortireu ben enriquits. Això sí, torneu, perquè aquí s'ha dit molt bé. Us quedeu a Londres, que està plovent tot el dia, a res, no? Hi ha 8 milions de persones, no? Que hauria, no? Però, bueno, una temporada sí que està bé, està a Londres, Però després torneu. Va? Bueno, i ja us dic, també, donat que és una formació molt pràctica i que hi ha molta demanda, és molt fàcil fer pràctiques en empreses, pràctiques remunerades, i, bueno, ja acabo aquí. I perquè penso que és millor que si hi ha alguna pregunta en totes aquestes preguntes, que no penso que ja tot el que té importància us ho he explicat. I per tant, torne preguntes. Si hi ha alguna consulta, després l'has explicat o qualsevol altre tema. Hola, bon dia. Jo tinc una pregunta. Has tocat parcialment aquest tema, no sé si entra de ple, però la capacitat de supercomputació, que és necessària per models predictius, etcètera, si és comparable els grans superordinadors que hi ha avui dia amb les xarxes d'ordinadors de PCs connectades entre si, si quina potència té realment aquesta xarxa de petits ordinadors que sumen entre tots molts? Bueno, està apuntant que hi ha molts projectes en el qual, per exemple, recordo un de la NASA, crec que era recordar, que el que tu instal·les una petita aplicació i tot el temps de CPU que tu no feies servir, perquè tu l'ordinador és molt més potent, normalment fent servir el 30-40% de la seva capacitat, llavors podries fer que el temps de CPU que tu no feies servir, doncs accedies a aquell programa que estava allí en repòs, diguem-ne un daemon per allà al darrere, i que executava les coses lliures. No? I anava fent càlculs, i aquests càlculs després anava enviant-los a un servidor central, i d'aquesta manera, doncs, petites moments de CPU de cada usuari, però per milions de vegades, doncs això també és una gran potència de càlculs. Això és una tècnica, però evidentment, diguem-ne, aquesta tècnica no està optimitzant el que és l'execució
de la aplicación, un supercomputador que es el Mare Nostrum, que es el supercomputador que tenía la Barcelona Supercomputing Center, que está allá al campus, ve a ser con 10.000 PCs. ¿Vale? Físicamente son 10.000 PCs. No es un tipo de tecnología diferente a lo que se servía a casa nuestra. Es la misma tecnología. Pero una tecnología diferente sería un cosmo elevado. Imaginemos que fent una tecnología específica para un solo ordenador. No tiene sentido. Sería muy caro. Por tanto, que fent es que servir tecnologías estándares, pero organizadas de una forma concreta. Me da una concreta que volví. Los que están conectados directamente a un fibra, por ejemplo. No están conectados ya en la vía internet. ¿Vale? Y por tanto, ya están organizados, conectados, compartiendo también recursos que son típicos con más memoria, está de memoria compartida, pero puede ejecutar de forma muy eficiente, no sabes, algoritmos que son susceptibles de ser paralelizados. Es decir, que tienes una mateixa programa informático, pero puedes distribuir a cabo que han de hacer en diferentes unidades de forma paralela. En algún momento, toda aquella información que se ha de concentrar en algún punto, por tener coherencia y consistencia, pero en un supercomputador que está haciendo es la mateixa idea, pero de una forma muy más eficiente. Un altre comentari també que us feu, diguem-ne. Ara, per exemple, que està també treballant molt és fer supercomputadors fent servir CPUs de telèfons mòbils. ¿Vale? Per què? Perquè tenen molt baix consum. ¿Vale? Un dels problemes actuals de supercomputació, per exemple, el Mare Nostrum, el rebut de la llum, sabeu quan és? Quan paguen d'electricitat per funcionar el Mare Nostrum i refrigerar el Mare Nostrum, perquè, clar, 10.000 ordinadors escalfen. Per tant, s'ha de fer funcionar i refrigerar perquè si no es fondria. Hi ha tanta temperatura que allò es fondria. Sabeu quan paguen de rebut a preu d'amic? 1 milió d'euros. És el cost més elevat. Per tant, no, està molt bé, no? Tenir màquines molt potents, però el consum energètic, a més de l'impacte econòmic, també té un impacte mediambiental, no? I per tant, hi ha tota una línia de treball a construir supercomputadors a partir d'un telèfon, de posar-los en el telèfon mòbil perquè tenen baix consum. No és tan ràpid, però consumeixo molt més. Per aquí, sí. Jo no et volia fer una pregunta tecnològica, et volia fer una pregunta social. Com està el tema de la Facultat d'Enginyeria d'homes-dones? Quantes dones es decideixen estudiar enginyeria? Perquè diguem que el batxillerat científic jo no ho controlo molt, perquè són menys, no sembla, però enginyeria informàtica com està? Tot i que hi ha dones que són cracs, totes les dones són cracs. Encara que ja són cracs mundials, però encara que no són el millor tan visibles com els Apple i els Google. No? Mira, jo et diré què va passar quan jo estudiava, a més de la sala ja hi ha més persones que han passat a la Facultat d'Informàtica o que estan a la Facultat d'Informàtica, no? Què passava doncs, als anys 80, quan jo vaig estudiar, i què passava? Als anys 80, quan jo vaig estudiar, eren pràcticament 50-50. 40 hi ha algú de dones, potser una mica més homes que dones, però bueno, pràcticament 50-50. Hi va haver un moment en què el percentatge de dones que començava a fer estudis en informàtica o estudis tècnics va disminuir. Aquest any, el 2019, el juliol 2019, que va entrar l'última fornada, a primer, tenia un 15% de dones. Però ara va tenir un 9%. Fa 3-4 anys, que ha sigut el moment més baix, hem tingut un 1%. Ara hem pujat al 15%. Per què? No sé, potser sou les noies que m'ho de dir perquè els estudis d'enginyeria en general, no sé, no és mai que interessin, no sé, jo tinc les meves coses. Hi ha gent que fa teories, no?, i fa estudis, i no conclusions, però bueno, aquí potser el més important seria les pròpies afectades. No sé si alguna de vosaltres té algun comentari a favor, en contra, hi ha alguna de les dones, de les noies que té decidit fer estudis d'àmbit científic o tècnic, estudis STEM, ja que estem parlant d'STEM? Hi ha una? Sí? Una valenta. Segur que hi ha més d'una, Vinga, va. Ja, aviam, jo penso que hi ha aquest fenomen de... Bueno, que les dones tenen també interès en més proporcions més de servei, sanitat, educació, i després pot ser un altre efecte que diu, aquest efecte diu, escolta, si soc l'única, quan no hi ha dones, no? Aquest efecte una miqueta negatiu, no? Aquesta visió
clar, si hi ha poquetes, doncs res, a mi com fa també respecte anar cap allà, no? Però bueno, bien, és com anar coix, no? És com caminar amb la cama, no? Perquè homes i dones són complementaris, tenim formes de fer i de veure el món diferent, no? Us imagineu que el món del futur, perquè l'enginyeria és una de les branques, no? De que està una edat, pot tenir el futur, estigui pensat en l'òptica masculina, no? És un món coix, no? Jo penso que les dones sempre estem dient que us heu d'empoderar, no? Diguem-ne, escolta, no heu d'estar una miqueta en un paper de segona, no? Diguem-ne, vosaltres mateixos heu de ser conscients de que teniu un rol important a jugar i que aquestes coses anaran endavant. No sé si vols comentar alguna cosa o... Jo volia afegir que aquí tenim, en les jornades tenim diverses ponents que són dones informàtiques. Ahir vam tenir dos ponents, avui en tenim tres més. O sigui que sí que hi ha dones fent coses en informàtica. Potser, ara me vaig aprofitar que deixar una i vols dir alguna cosa, de quin és el seu ambient laboral, si hi ha dones, no hi ha dones. Per què va decidir que... Vinc per tu, sí, sí. Perquè, clar, realment és molt important el que estem dient, no? Ahir vam posar un exemple que a mi em sembla molt ràpid. Wikipedia no surt en el món de les minories, no? I surten molt menys continguts de dones a homes, evidentment, menys d'altres races que no estan estudiant informàtica, perquè, perquè són els individus que estan alimentant aquesta eina. I aquesta majoria d'individus, en compte que són blancs i masculins, doncs el contingut és el que a ells els interessa. Per tant, és importantíssim que aquestes dones participin des de l'àrea que vulguin, evidentment, les més les vull interessar, però que participin del món que volem de futur i com volem que la tecnologia doncs també pensi en nosaltres, no? Però una gran idea. Perquè ella va decidir i segurament no crec que estigui tan sola després de la mort. Ho dic per animar a moltes, que no us penseu que sereu el pitjor raro en una classe de 20 monstres masculins, no? Segur que n'hi ha moltes més dones. Bueno, jo comentava con ellos que la razón un poco por la cual he leído, no tengo más datos, era un artículo en el que hablaban de por qué en carreras de STEM muchas mujeres empezaban, pero en un momento dado abandonaban las carreras. Y se decía que era porque había un momento en el que los hombres podían ascender y a puestos superiores y las mujeres lo tenían mucho más complicado en un momento determinado por situaciones de la vida, puede ser familia o puede ser buscar otro tipo de profesiones, pues abandonaban. En ese sentido, pues sí que pienso que tiene que haber más representación. No es difícil, hay muchísimas iniciativas para dar visibilidad a las mujeres y la clave es tener muchas que... Es decir, aquí una de comunicación audiovisual en Los Ángeles a aprender programación. No me van bien porque soy pésima con los ordenadores, pero creo que mucha gente tiene facultades y que sencillamente se intenta aprovechar y se intenta aprender de ello, no se da cuenta hasta dónde ir. O sea, una de nuestras ponentes ha llegado hasta la NASA a través de comunidades y programación. Entonces, no es imposible, hay mucho apoyo desde todas las instituciones y comunidades y empresas, entonces seguro que esas cifras cambian de un momento para otro, no estamos de tanto. Bueno, a ver si conseguimos que alguna se anime. Sí que es cierto que hay muchísimo apoyo, que hay muchísimas ayudas y que hoy en día probablemente todavía sea un mundo masculino, pero es más fácil destacar hoy en día entre una buena informática, probablemente tiene muchísimas maneras de destacar, porque incluso nos pasa, tenemos una tendencia a hacer una selección positiva hacia las mujeres, entonces cuando tenemos que elegir, porque la realidad es que todavía son mujeres. Bueno. Yo, un poco también para complementar lo que has comentado, que es verdad que pasa, ¿no? Digamos, que bueno, yo creo que eso pasa en todos los sectores, ¿no? La banca también, digamos, no es una cosa, es un vicio de nuestra sociedad, ¿no? Las mujeres, pues bueno, hemos partido este punto inicial, que estaban más a cargo de los hijos y que no están tan incorporadas al mundo laboral y que no estamos hoy en día, pues eso, asumiendo como normal eso, que las mujeres, pues, esté interesado en el mundo laboral en igualdad de condiciones que los hombres. ¿No? Voy a hacer una pregunta que no tiene nada relacionado
la carrera de informática, pero representa también a la universidad. Y mi pregunta es, ¿qué opinas que los titulados en bachillerato y en carreras universitarias tengan 4 veces más paro que los titulados en TP? Hay otros universitarios que, bueno, tienen poca grado de historia, pues hay poca demanda, ¿no? Digamos, en este tipo de estudios, ¿no? Un poco, digamos, generalizar, yo pienso, digamos, informaciones universitarias que no acceso a una profesión directamente, entonces, en general, está muy bien. Por ejemplo, este ejemplo de un graduado en historia, mucha gente pues acaba trabajando pues en la administración pública o cosas de este estilo, ¿no? Pero bueno, GTS está muy bien y se focaliza en eso, orientar a que las personas adquieran competencias para hacer un trabajo muy concreto. Les digo, en el ámbito de STEM no hay paro. Todos los ámbitos científicos, técnicos, digamos, matemáticas y tal. En otros ámbitos, pues igual sí que es raro, ¿no? Que biólogos pues se forman más grados en biología los que puedan sobre el mercado, ¿no? Pero en el ámbito STEM, en el ámbito de informática, ya el agujero que hay. Son 4 millones de trabajos, ¿eh? ¿Vale? Y por su ingeniería, pasan cosas similares, ¿eh? En el ámbito de las ingenierías, matemáticas, ciencia, no es la situación. Si haces el paquete universitario, igual sí que habrá más paro. Pero bueno, está muy bien, ¿eh? Hacer una CP y hace falta más gente, pues, digamos, con un perfil muy concreto, muy operativa, con las herramientas y tal. Bueno, paramos. Gracias. Ara farem un petit descans de mitjana, a menys 10, a menys 5, una volta.
Hola, buen día. Hola, buen día. Bueno, muchas gracias. Bueno, espero que hagi servit una mica aquest quart d'hora per respirar-nos una mica i escampar una mica la boira i, bueno, i omplir una mica les panxes, que algú tenia allà soroll. Reprenem les sessions. Comencem amb Inés Huerta, és experta, crec que ho dic bé. Bueno, intentaré, si no, si no tiene que también. Es que hace ruido. Bueno, no, pues un micro. Sí que rogaría que, por favor, mantengamos un poco de silencio. Para que si podamos ajustar micros y volumen lo posible. No, ¿Se habla desde aquí? Desde aquí sería mejor, quizá, ¿eh? Sí, hombre, sí, bueno, lo decía porque me está pasando. ¿Sí? ¿Me oís? ¿Veis la pantalla? ¿De qué se? Ya se, sentada, ¿y es? ¿No quieres hacerlo sentada? Sentada. Ya, es que le gusta moverse. Bueno, bueno. Ahora, continuamos las ponencias, como decía, tenemos a Inés Huerta, ella ha venido de Madrid, es experta en Big Data y probablemente bastantes más cosas de ingeniería de datos que nos explicará. Y bueno, ayer tuvimos una sesión que ya fue bastante interesante, pero esta la va a enfocar un poco más hacia los jóvenes y hacia el futuro. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Primero agradeceros que me invitarme para estar aquí, para hablar delante de todos vosotros. Estoy un poco abrumada contra la gente joven que hay. Cuando me plantearon dar esta charla, me dijeron, no, vamos a dar una charla un poco más a la gente joven, ¿no? A gente que tiene que tomar decisiones y tiene que tomar decisiones sobre su futuro. Nos gustaría, pues bueno, que les dieras un enfoque de cómo las carreras estén en la actividad profesional, en el día a día, cómo es un poco, etcétera. Entonces, se me ha ocurrido que la mejor forma de contar, intentar vender las carreras STEM y todas las novedades que tienen, es contaros mi propia historia. Entonces, me da un poco de vergüenza porque sois un montón y voy a contar un montón de malas decisiones que yo tomé. Pero bueno, aún así todo más o menos parece que salió bien. Así que espero que os guste y que os sirvan todas estas cosas que os voy a contar. Lo primero, presentarme, ¿no? ¿Quién soy? Me llamo Inés Huertas y soy ingeniera de telecomunicaciones, de especialidad de telemática. Empecé mi carrera como administradora de sistemas Unix. Son los típicos que están metidos en los sótanos con los servidores, ahí que nos da la luz del sol. Y poco a poco, pues, mi carrera fue cambiando y empecé a descubrir el mundo de los datos. Y en un momento dado dije, ostras, ¿y si monto una empresa de Big Data? Y trabajo en pijama desde casa, molaría un montón. Y lo hice y me estuve en mi casa como 3 días. Y a partir de entonces ya no volví a estar en mi casa en pijama trabajando, sino trabajando un montón de horas fuera de casa, que también os contaré un poco la aventura. Soy coorganizadora de un grupo de mujeres que programamos en ADA, que es un lenguaje de programación para temas de machine learning, inteligencia artificial y data, que es internacional, y yo coordino un chapter, ¿vale? El capítulo que movemos desde Madrid. Además, formo parte de un programa de la NASA que se llama DataNouch, que es de Open Data, que os contaré cómo llegué hasta ahí. Y como no tenía casi nada más que hacer, monté también una asociación de mujeres en emprendimiento. Y además, también soy profesora en diversas plataformas de formación online para cursos sobre todo relacionados con temas de datos, ¿no? Entonces, bueno, lo primero, ¿para qué estamos aquí, no? ¿Cuántos de vosotros sabéis lo que vais a comer hoy? Por favor, levantad la mano.
Vale, alguno veo que no tiene mucho interés. Yo también lo sé. Vale. ¿Cuántos de vosotros sabéis dónde vais a estar en un año? ¿O qué cosas vais a estar haciendo? Oye, me parece una elevada proporción. Venga, tranquilo. ¿Cuántos de vosotros habéis elegido una carrera ya? ¿O una profesión? Vale, hagámoslo mejor al revés. ¿Cuántos de vosotros estáis indecisos o tenéis dudas? Lo mismo, levantando las manos, vale. Vale. Eso era unas preguntas para evaluar que realmente saber qué quieres hacer en tu vida es muy complicado. Yo tengo 35 años y cada X tiempo me lo replanteo. En plan de, oye, lo que estoy haciendo me gusta. ¿Cuáles van a ser mis siguientes pasos? ¿En qué me tengo que formar si quiero seguir en la cresta tecnológica? ¿O si quiero dedicarme al emprendimiento más en concreto? ¿O si quiero? Cada X tiempo te lo tienes que estar preguntando constantemente. Así que no sientáis raros porque digas, jo, es que tengo que elegir ya y no sé. Vamos a ver cómo procesar eso. Y es que para ser experto en algo, hay un libro que se llama 10.000 horas para convertirte en un genio. Dice el libro que hay que dedicarle 10.000 horas a algo para ser un experto en ese área. 10.000 horas. Es muchísimo tiempo, pero es que de esas 10.000 horas va a haber un montón en la que no vas a ser un experto, vas a ser una persona que fracasa en un intento en aprender a tocar el violín, en aprender a programar, en aprender un montón de cosas. 10.000 horas. Se habla mucho del éxito, pero hablamos muy poco del fracaso. Y es que el éxito y el fracaso, como toda la vida, es un poco relativo, ¿no? Depende también de cómo te lo tomes tú, ¿no? De decir, bueno, si yo quiero convertirme en un experto y tengo que ensayar 10.000 horas a piano, pues probablemente las 5.000 primeras pues suene muy bien y tus vecinos estén acordando de ti. Pero, oye, es que tú quieres llegar a convertirte en un experto y tienes que pasar por ahí, ¿no? ¿Sabéis quién es este señor? ¿Lo he oído por ahí? ¿Alguien lo ha dicho? Es Jack Ma, ¿vale? Este hombre... Venga, chicos, venga. Por favor. Este hombre tuvo muchísimos fracasos en su vida, del orden de que intentó entrar en Harvard 10 veces y las 10 veces se rechazaron. Intentó entrar para trabajar en un KFC. Había 22 puestos, eran 23, y no lo eligieron a él. ¿Eh? ¿En un? No, en un KFC. ¿Lo de los pollos? ¿Vale? En un examen de matemáticas de 120 puntos sacó uno. ¿Vale? Este hombre podría decir que es un fracasado. Pues este es el señor, uno de los señores más ricos del mundo. Tiene una empresa que se llama Alibaba, que a lo mejor no suena mucho, pero que suena AliExpress. Sí. Es el dueño de AliExpress. Y este señor, antes de montar ese imperio, le pasaron todas estas cosas. ¡Ostras! Y muchas más que no os cuento, porque bueno, si tenéis interés, podéis buscarle. Y la verdad es que el hombre tiene unos vídeos y unas entrevistas súper interesantes como filosofía de vida y os invito a que lo veáis. Entonces, pues bueno... ¿Qué va sobre mí? Yo también he pasado un montón de fracasos, ¿no? Eran los locos 2000, también existía ya Gran Hermano. Yo digamos que tenía las cabezas en otro sitio, ¿no? Estaba en primero de bachillerato, no, estaba en cuarto de la ESO y tenía que decidir qué quería hacer, ¿vale? Había estudiado la parte había ido por la parte científica, pero claro, me planto en que tengo que elegir y digo, ostras, es que yo quiero ser abogado. Mejor aún, quiero ser juez. Entonces, el año que viene me voy a matricular de bachillerato de humanidades. Y lo hice. Me matriculé de humanidades. Hice el primer bachillerato de humanidades. Me salió todo genial. Pero me pasaba algo. Y era que cuando veía a mis compañeros de ciencias que habían ido por el otro camino, joder, lo que estaban aprendiendo era... decía, ostras, tío, cuéntamelo. O sea, quiero saber cómo haces esto. Me llamaba muchísimo la atención, ¿no? Entonces, claro, yo decía, ostras, ¿y si he tomado una mala decisión? Joder, y estoy aquí pensando en griego y latín, en que me voy a tirar 5.000 años opositando para ser juez, cuando veo que lo que me llama mucho la atención es lo otro. Y no tenía ni idea de que quería estudiar por la rama de ciencia, simplemente sabía que aquello me parecía mucho más divertido. Entonces, pues bueno,
Con este mensaje os quiero decir que no tengáis miedo a equivocaros, porque equivocaros os da enriquecer y es mucho más fácil adivinar qué no te gusta que las cosas que te gustan en la vida. Entonces, yo en ese momento, pues bueno, tuve una conversación muy incómoda con mi jefe de estudios, con el director, con mis padres, con un montón de gente al que tuve que dar un montón de explicaciones de por qué una alumna que tenía unas notas bastante buenas en un bachillerato se quería cambiar a otro. Además me decían, no, porque si te cambias pasas a segundo de ciencias, pero te quedan las de primero y las tienes que recuperar durante el curso. Pero claro, tú no has dado física de primero, entonces vas a empezar a dar física de segundo y a la vez te vas a estar examinando, claro. Me lo ponían tan negro que decía, bueno, pero es que, ¿cuál es la alternativa? ¿Que siga haciendo algo que no me gusta? O no es que no me guste, es que estoy viendo que el otro me mola de verdad, ¿no? Entonces, bueno, este mensaje es que os vais a equivocar. Yo me equivoqué muy pronto la primera. La primera tuve que dar muchísimas explicaciones y tuve que tener muy claro que aquello, pues oye, no había, podía dar vuelta atrás, pero al fin, o sea, me costó mucho convencer a la gente. Y que si te equivocas lo puedes solucionar siempre. La siguiente fase fue cuando pruebas selectividad, de repente, y dices, ahora de nuevo tengo que elegir otra vez. Yo por aquel entonces no tenía mucho referente en el mundo tecnológico. Tenía un tío que había estudiado telecomunicaciones, pero no hablábamos de ese tema nunca. O sea, en realidad tampoco tenía mucha inspiración ni mucha información. Hasta tal punto, pues yo que sé, que me iba de excursión a las universidades a ver cosas de medioambientales o de... Nunca fui a ver nada de informática ni de telecomunicaciones, ¿no? Entonces, pues bueno, la cosa estaba de la siguiente manera, ¿no? Están las cosas que se te dan bien o que te gustan, ¿vale? Porque hay cosas que te gustan que puede que no se te den bien. Yo tenía una amiga que amaba la química y se acababa siempre un 2 y decía, tía, hay un problema, ¿no? Luego están las cosas que dices que te dan dinero, ¿no? Y dices, no, es que si estudias tal, vas a encontrar trabajo y vas a tener curro y tal. Ya, chicos, eso está muy bien. Pero meterte en una carrera que no te gusta y estar 5 años o 4 años o el tiempo que sea estudiándola, te aseguro que no es nada, nada gratificante. Luego están las cosas que parece que molan, pero que no sabes muy bien lo que son, ¿no? Ah, pues yo voy a ser ingeniero de minas, especialidad, no sé qué, porque no sé cómo mola. ¿Qué vas a hacer? No sé. Veterinaria de explosivos, ¿y qué vas a hacer? Poner bombas. O sea, tú, claro, todo eso va a ser, ¿no? Voy a diseñar motos. La cantidad de chavales que entraban en ingeniería industrial porque querían hacer diseño de motores y tal, y luego te decían, tío, me han engañado. Y como no te has engañado, no te has enterado, tú antes de entrar, ¿no? Luego está lo que estudió el niño de la Loli, que es la vecina de tu madre, te dice que le va fantástico. Te digo yo que si estudias lo del niño de la Loli, te vas a encontrar al niño de la Loli que lleva repitiendo 3 años. Y todo porque tu madre está presionado, ¿no? Luego está lo que estudiaban tus padres, ¿no? Que tu padre ha sido siempre médico, o ha sido siempre ingeniero, o ha sido siempre abogado y tal. Y quiere que tú lo seas, ¿no? Pero tú ves que aquello que no te va. Al final el que va a estudiar eres tú. Pero el que se va a dedicar a eso profesionalmente eres tú, no otra persona. Y luego está lo que es la influencia de tus amigos y de tu novia o de tu entorno más cercano, ¿no? Que es como, no sé, por ejemplo, el grupo de amigos de mi marido, la mitad son policías y la mitad informáticos. Así es, que no hay más diversidad, no hay un enfermero, no hay nada. O informático o policía. Entonces, pues bueno, puede que todo eso te guste, puede que se combinen 2 o 3. Pero son malas razones, no estamos riendo, pero en el fondo seguramente que en algún momento os podéis sentir identificados con alguna de estas cosas. Mi decisión fue la siguiente. No se me daban malas matemáticas, soy una persona muy creativa. Pensaba que lo de la ingeniería podía ser una buena elección. ¿Por qué? No sé, molaba decir que eres ingeniero. Además, mola porque tú vas a hacer actividad el día 1 que estás en la universidad y dices, ya soy ingeniero. Ya. ¿No? No sabía programar ni me interesaba la tecnología, ojo, esto era muy bueno. Tuve un ordenador en mi cuarto durante 2 años que utilicé como posavasos, nunca lo llegué a entender. Quería estudiar algo con salidas y que me diera pasta. Y no se me daba bien la química. Esa era mi lista de características, ¿no? Entonces, yo con todo esto elegí hacer una ingeniería técnica de telecomunicaciones, especialidad telemática. Es que no sabía ni lo que era. De hecho, el primer día de la carrera nos juntábamos todos en plan de, tú sabes lo que es. No, pero mola un montón. Y tu madre. ¿No? Y mi padre, ¿estás segura? Y yo, sí, la segunda es mina, especialidad explosivo, ¿sabes?
malas decisiones, ¿no? Entonces, claro, la tragedia se mascaba en el ambiente, pues no iba a ir bien. Entonces, mi primer año de carrera fue algo como esto, literalmente. No te voy a engañar. O sea, no me enteraba de nada, yo sonreía. Chicas, por favor. Hubo un punto, ¿no? De hecho, me pasó que el primer año me lo tomé súper en serio, en plan, vamos a por toda la pipa todos los días en clase, tomaba apuntes, lo hacía todo. Primero cuatrimestre, aprobó una asignatura. Y digo, ole. Ole, de hecho tuve una conversación con mi padre que era papá. Joder, igual, es que no soy tan lista como creía. Porque yo me he esforzado un montón. Y me decía, bueno, hija, tranquila, que estas cosas pasan, ¿no? Entonces, pues bueno, que sepáis que vais a tener que manejar mucha frustración porque muchas cosas no van a ser tan fáciles. Y ahora sí, pues bueno, hay que continuar. Os voy a hablar una palabra que es clave, que es la resiliencia. La resiliencia es la capacidad de superar y de aguantar en los malos momentos para convertirte en una persona mucho mejor y tener esa capacidad de decir, no voy a morir en este mar de tormentas, sino que voy a sobrevivir. Y de hecho, se dice que los buenos marineros se hacen en mares no calmados, ¿no? Entonces, bueno, date un tiempo para adaptarte. Prepárate, porque las cosas no van a ser de la primera. Eso es un consejo que a día de hoy sigo aplicando en mi vida y es, a la primera no me van a salir las cosas. Así que prepárate porque vas a tener que hacer muchas más iteraciones. El efecto de lo que tú crees es lo que está pasando. Esto era muy bueno, ¿no? Porque yo salía en esa y decía, un 7, 1,2. Y yo, tío, o sea, qué desviación. O sea, ¿cómo puede ser que yo me... O sea, es como, no sé, realidad de sus expectativas. O sea, era muy mal, muy mal. Busca la motivación. Esta motivación la podéis encontrar en comunidades. Por ejemplo, los CDGs. Encontrar a otra gente que está pasando por lo mismo. Gente que te puede enseñar otras tecnologías, otras aplicaciones sobre lo que tú estás haciendo. Es muy interesante. Yo en concreto lo que hice, dije, a ver, Inés, no tienes ni idea de esto. Vale, de acuerdo, reconozco. Vamos a buscar una solución. Entonces lo que hice fue meterme dentro de una beca en un departamento de la universidad. En un departamento en el que, en concreto era el departamento de telemática, llevábamos la gestión de las aulas, ¿no? Entonces parecía algo muy sencillo, ¿no? Pero para mí era algo increíble abrir un ordenador por dentro. O sea, que yo era de los que desenchufa el ordenador y cortaba el cable. O sea, en ese nivel. Tuve que entenderlo todo. Entonces dije, necesito refuerzo en esta parte, ¿no? Y aquello me vino muy bien. Y también que si no lo mueves tú, nadie te lo va a hacer. Eso lo hablábamos el otro día, ¿no? De tienes que ser tú tu propio papi, ¿no? Ya no va a haber nadie detrás. Las cosas van a salir porque tú empujes o porque tú quieras. Entonces, pues bueno, identifica tus puntos débiles y te refuerzas, ¿eh? O sea, pero soy sincero contigo. Es decir, ¿qué se me da mal? ¿Qué se me da mal o qué carencia tengo para intentar resolverla? Si vas a entrar en la carrera y el segundo año te das cuenta de que la programación no te va nada, ostras, tío, pues intenta hacerte un cursito online, intenta meterte en la academia, intenta resolver porque sabes que vas a tener problemas ahí. No repitas errores, si no funciona, no funciona. O sea, eso tienes que ser súper rápido, o sea, encontrar las cosas que no funcionan y identificarlo. Y sobre todo, preguntar. Preguntar, chicos. O sea, si después de esta charla, quien a lo mejor pregunta a nadie, he fracasado en todo esto que os he contado y diréis con unas historias geniales, pero poco más vais a conseguir. Y bueno, al final, pues te sientes muy orgulloso cuando salen las cosas, ¿no? Decir, ostras, joder, pues yo al final terminé mi carrera, la verdad es que la beca me fue muy bien, conseguí un puesto genial de administradora de sistemas. En fin, las cosas mejoran. No siempre vas a estar en el GIF este, ¿no? De dándote la leche, pero poco a poco vas aprendiendo y yo me fui dando para que yo me cuenta de que aquello me gustaba mucho. Tardé 12 años en encontrar lo que me gustaba. 12 años. Desde los 18 a los 30. Trabajando en un montón de sitios, haciendo cosas que me gustaban y otras que no. Cosas que no tenían sentido, pero siempre intentando buscar aquello que me gustara a mí. ¿Vale? Entonces, pues bueno, hice cosas de administración de sistemas, hice cosas de algoritmia. Siempre tenía mucha curiosidad por aprender, siempre estaba intentando hacerme un curso, intentando hacerme un máster. Empecé a aprender cositas de Big Data, incluso aprendí a hacer cosas de facturación. Y yo decía, esto no tiene sentido, pero como trabajaba en la parte de administración, digo, bueno, aparte me tocaba gestión de proveedores, cosas que no eran muy conexas. Hasta que un día me planteé montar mi propia empresa. Dije, ostras.
pues todo esto puede tener sentido, ¿no? Entonces me llegaron dos compañeros que eran también técnicos y dijeron, ¿por qué no nos montamos una empresa, ¿no? Si trabajamos desde casa. Y decía, ¿qué sabemos nosotros de montar empresas? Y entonces me acordé de cuando entré a la universidad y decía, ¿yo qué sabía? Y digo, pues bueno, no me fue tan mal, lo conseguí al final. Pues con esto nos pasa lo parecido, ¿no? Además tenía un truco porque yo ya me sabía todas las cosas que tenía que intentar identificar de fallos que me podían ocurrir. Entonces montamos nuestra primera empresa que se llamaba Easy Sarmin, ¿vale? Easy de fácil, admin de administración, nos era como algo súper guay, ¿no? E hicimos una lista de todo lo que sabíamos hacer los tres. Desde hacer la lista de la compra hasta montarte un CPD, hasta, en fin, un montón de cosas. Aquello fue horrible. La gente no sabía decir Easy Sarmin. Cuando me llamaban por teléfono, no, ¿qué dices? Me llamaban por teléfono, aquello era imposible de explicar. En fin, le dimos una vuelta a la imagen y montamos otra empresa que se llamaba Tatoms. Ahí estamos mis dos socios y yo cuando empezamos. Empezamos tres personas y llegamos a ser Tatoms. Entonces, pues bueno. Yo cuando empecé la carrera ni siquiera me había planteado ser empresaria. Yo lo que quería cuando lo monté dije, pues trabajar desde casa. Y luego eso se convirtió en otra serie de cosas que no tienen nada que ver con trabajar desde casa, ¿no? Con gestionar y con administrar y con crear una empresa. Y es que lo que no sabes es dónde va a acabar tu aventura. Por eso te decía, ¿quién sabe lo que va a hacer dentro de unos años? Porque no lo sabes realmente. Yo tenía que vender mi empresa, ¿no? Entonces, me iba a reuniones a todas partes, intentaba hablar de mi empresa, y en una reunión, una chica, que era la que llevaba parte de IT, me estaba mirando todo el rato. Y decía, ostras, no se le habré caído bien, tal. Habré ligado, no sé. Después de la reunión, me dice, oye, mira, que es que yo soy la otra chica que programa en R, que es un lenguaje de programación, que se comentaba antes para Machine, y quiero montar un grupete de Relay, dice que es un grupo internacional, tal, no sé qué, no sé cuánto. Y decía, mira, yo me moraba, me voy por todas partes y yo sé que no hay chicas en este campo. Digo, por mucho que montes tú un evento, las chicas no van a ir porque no están. Me decía, bueno, vente, tal, no sé qué. Y dije, bueno, pues voy a ir pues, para que no estemos dos filas del campo, ¿sabes? Que la chica tenga compañía. Mi sorpresa fue cuando llegué y había 35 chicas. Dije, ostras, y no conocía a ninguna. Yo me conocía a todo el mundo más o menos en Madrid que se movía en este entorno. Dije, pues va a ser que va a haber un problema. Va a haber un problema de que las mujeres no van a los eventos, no son ponentes, no desarrollan software, por lo tanto no se las ven, entonces no existimos y, bueno, pues es un problema importante, ¿no? Entonces decidí unirme a RLadies como coordinadora y hacíamos una reunión todos los meses en los que, pues, yo contaba las cosas que estaba haciendo con data, otra contaba una librería que había aprendido, otra daba una clase de introducción. Y decidimos que a final del año hacer como una especie de hackathon en el que poníamos un conjunto de datos, habíamos unos equipos y se explotaban esos datos, ¿no? Y al final pues se daba un premio. Y decidimos que esos datos no fueran de empresas, sino que fueran de carácter social. Entonces conseguimos hablar con Interman Oxfam para que nos cedieran unos datos. Entonces las chavalas hacían unos análisis sobre ese conjunto de datos, los resultados se los daban a Interman. Interman Oxfam no tenía capacidad de tener esos científicos de datos, entonces para ellos era positivo. Y para la gente que participaba en el hackathon, tenía un caso de uso de referencia, digamos, de éxito, ¿no? Del mundo real, ¿no? Entonces, pues bueno, montamos aquello y además hicimos unas charlas en paralelo. En esas charlas, yo contaba un caso de uso que hice con imágenes, con tratamiento de imágenes, ¿no? Y la gente de Interman Oxfam me dijo, Inés, ¿podríamos hacer esto mismo con imágenes de satélite? ¿Podríamos detectar cosas en imágenes de satélite? Y yo le dije, pues sí, sí que se podría. Y me dijeron, mira, es que tenemos ahora mismo un problema en África. Hay un terrorista que se llama Boko Haram, no sé si lo conocéis. Fue muy famoso hace unos años porque secuestra a niñas. En fin. Y resulta que este señor, cuando llega a una aldea o a un sitio donde está la gente, arrasa, pero que arrasa de que lo quema todo, ¿no? Entonces la gente cuando le ve venir, lo que hace es que se sale corriendo. Pero que cuando sale corriendo es que anda 200 kilómetros a mitad de la nada. Hasta un sitio que consideran que es seguro y se quedan ahí. ¿Qué pasa? Nadie sabe que están allí. Son pobres, no tienen ningún tipo de contacto, no tienen acceso a recursos, Médicos Sin Fronteras no saben que están, Ayuda Internacional tampoco saben que están ahí. Entonces, pues bueno, nos gustaría a través de imágenes de satélite poder detectar estos nuevos asentamientos. Yo dije, oye, pues sí, es muy chulo y creo que es posible hacerlo, creo que es viable. Hablo con mis socios, venga, chicos, vamos a invertir tiempo en esto, joder, que es una causa que, oye, ¿no? A los Spiderman, un gran poder que lleva una responsabilidad. Vamos a intentar compartir esto un poco con el mundo.
Total, que me pongo a buscar imágenes y resulta que para hacer ese tipo de análisis necesitaba histórico de imágenes, es decir, imágenes del pasado. Y además necesitaba de una zona del mundo donde pues, no hay muchos satélites, porque a lo mejor me interesa mucho, que es África, ¿no? Y me di cuenta pues, que esa información no estaba disponible y que era de pago. Pero me di cuenta de que a R. Ladies, sí, había un tipo que era de la NASA, que siempre nos daba las publicaciones que hacíamos. ¿Vale? Entonces saqué la acosadora que llevo dentro, ¿os acordáis lo de preguntar? Preguntar siempre. Saqué mi acosadora y resulta que este hombre es el Chief Knowledge Architect de la NASA. Y le escribí, digo, oye, mira, Davis, soy Inés Huerta, llevo el charter de Relay Distal, sé que nos apoya mucho, muchas gracias. Estoy buscando imágenes de satélites, como soy la NASA, pues hoy sí, he pensado que igual. O sea, así me dice la, ¿vale? Total, el hombre, atención a la respuesta, me dice, ah, fantástico, mira, que es que tenemos un Open Data de NASA que tenemos abierto, y ahí hay imágenes y muchas cosas, mira a ver si encuentras algo. Y digo, vale. Gracias, David. Y yo digo, joder, qué fuerte. Tengo un correo de un tipo que tiene el membrete de la NASA, flipa. Total, que me pasaron esa información. La información que ellos tenían abierta resulta que era muy limitada al final. Hay muy pocos satélites que pasan por esa zona de África, pero es que además depende mucho de la altura. Es decir, si yo tengo una altura superior, o sea, no puedo sacar imágenes con una resolución menor de 250 metros, no puedo identificar muchas de las cosas que estoy viendo. Entonces, pues bueno, el proyecto de Intermón se quedó ahí parado, yo me quedé muy triste, digo, joder, ya te digo, ya me imaginaba ahí, en fin. Total, que al mes y medio me escribe David, hola Inés, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Y yo, ay, qué guay, me escrito. Mira, que resulta que tenemos un programa de NASA, que se llama Datanaus, que es para explotar precisamente el Open Data que tenemos de la NASA. Elegimos a 50 personas al año, te apetece inscribirte, y yo, mira, he hecho cualquier concurso de Facebook para que me toque cualquier pack de regalo, ¿cómo no lo voy a echar? Vale, ya. Total, que yo rellené aquel formulario sin mucha ilusión, porque digo, tío, o sea, no sé, no me imaginaba yo en una de estas. Y cuál fue mi sorpresa cuando me seleccionaron. Bueno, el momento de la selección fue muy duro, porque además me mandan un correo, oye, Inés, estás elegida, no digas nada, yo, nada, yo ya, ¿sabes? 8 de la mañana llamando a mi padre, a mi tía, a todo el mundo. Yo, no, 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 pierda, estos tíos tienen recursos. Totalmente, entré en el programa de la NASA, fui para Washington, estuvimos allí con los satélites de la NASA, vi cómo los astronautas contaban su experiencia, en fin. El programa duró todo el invierno, o sea, no, fue todo el otoño, porque ellos hacen de primavera y de otoño, y la verdad es que fue una pasada. Actualmente continúo participando dentro del programa, porque esto es como el alumni siempre entra dentro de los programas, ¿no? Entonces, bueno, sigo teniendo contacto con ellos. Y ahora lo que intento es que las chicas de la Relays exploten esos datos para poder tener, ellas también casos de uso de referencia y que, oye, es interesante. Pero esta tecnología es exclusiva del ámbito de las ciencias, porque aquí hablamos mucho de tecnología pura y dura, pero es que para mí la tecnología es una herramienta. Es una herramienta que se aplica a cualquier ámbito. ¿Qué quiero decir? Que si eres abogado no tienes que usar tecnología, porque si eres médico no tienes que usar tecnología. Os voy a poner un botón, ¿vale? Este es el equipo de coordinadoras de Relays de Madrid, ¿vale? Ahí estoy yo, ahí está Bea, Bea es la chica que, la que estaba en la reunión que me dijo, tú eres la otra, y un vídeo de atrás, de, sí, ¿sabes Bea? Y ahora quiero presentaros a Leti. Cuando conocí a Leti en el 2016, ella había estudiado, es lingüista, ¿vale? Una carrera puramente de humanidades, y se estaba preparando una posición. Entonces Bea le dijo, oye, Leti, voy a organizar este sábado de Relay, cuando te vienes, y me acompañas para no estar sola. Total, que Leti le empezó a preguntar, oye, ¿pero de qué va esto, tal, no sé qué? Y Bea le dijo, oye, ¿sabes que hay una cosa que se llama procesamiento en lenguaje natural? ¿Qué es esto precisamente que has estudiado tú, que sabes un montón, que se aplica de forma automática a un montón de conversaciones, así puedes saber los estados de ánimo, detectar cosas en conversaciones, etcétera, y dijo Leti, ah, sí, cuéntame más, ¿no? Y le dijo, pues mira, hay una chica en Estados Unidos que ha hecho un análisis de Guerra y Paz, el libro, y pues bueno, en cada capítulo pone el nivel de sentimiento que tiene cada uno de los capítulos, pues niveles de alegría, de tristeza, y vas viendo pues la evolución del libro. Y Leti, que es muy friki de Friends, dijo, ah, bueno, pues si quieres preparar una charla haciéndolo sobre la serie de Friends en cada una de la CISO, viendo los niveles que hay pues, de cada una de las principales, de alegría, de tristeza, de emoción, etcétera, ¿no? Total, que ayudamos a Leti a hacerlo porque ya no sabía programar, lo enseñamos, tal.
y a la charla vinieron dos chicas de una empresa que se dedicaban a temas de lenguaje computacional. Y esas chicas, cuando llegaron a su trabajo, le contaron a su jefe lo que había visto el día anterior en el Meetup, ¿no? Le hablaron de Leti. A Leti la contrataron en esa empresa. Pero es que a día de hoy Leti trabajó para Google. ¿Vale? Entonces, como, ostras, tía, ella ni siquiera se imaginaba que su conocimiento se podía asociar a algo de tecnología y que aprendiendo nuevas cosas podía aportar un montón. El otro caso es Helen. Helen es abogada, estudió Derecho y nos llegó al grupo de Relays diciendo, mira, yo sé que con esto de los datos puedo hacer un montón de cosas en la parte de leyes. Y yo quiero poder hacer un análisis del BOE. El BOE es el Boletín Oficial del Estado donde se publican pues desde presupuestos, todo lo que es oficial se publica en el BOE. Y es un documento muy difícil de leer, se actualiza todos los días. Pues Helen tiene un grupo de trabajo dentro de Relays donde se publica de forma abierta los análisis que ellos hacen con el BOE. Y ahora mismo se lo están analizando, se lo han descargado y hacen análisis de asignaciones de presupuestos basados en grafos. Y así poder encontrar patrones. Lo que os quiero decir, Helen es abogada, Leti es lingüista. O sea, son cosas transversales. Es decir, la tecnología ayuda a otras áreas de humanidades. ¿Y ahora qué es esto de la ciencia de datos, ¿no? Que es un poco mi libro al que vengo a contar. Pues la ciencia de datos está basada, digamos, en lo que se hace ahora mismo con el tema de la inteligencia artificial. Claro, la inteligencia artificial la hace gente que le ocurren estas cosas también. Entonces, inteligencia, vamos mejorando y cada vez conseguimos mejores cosas, ¿no? Pero bueno, podemos conseguir, por ejemplo, ¿no os habéis fijado en Facebook las recomendaciones que os hacen? Pues desde amigos, desde cosas que visitar, cosas que necesitas, están basadas y personalizadas en tus gustos. En ti, no te sale lo mismo a uno que a otro. No te sale a ti que le ha dado, a que te gustan las series de Netflix y que el fin de pasado te fuiste a Ibiza a tomarte una Coca-Cola. No te va a salir lo mismo a ti que al que tienes sentado al lado. Incluso, ¿no os habéis dado cuenta que cuando vosotros subís una foto, os dice, oye, ¿quieres etiquetar a Manolí dentro? Y dices, ostras, ¿cómo sabes que está Manolí en la foto? A mí me ha llegado a pasar que dentro de un hotel me dicen, oye, ¿quieres etiquetarte en el hotel? Y yo, ostras, tío, ¿cómo sabes que estoy aquí? Pues ese tipo de cosas son las que hacemos con la inteligencia de datos. Pero no solamente cosas a lo mejor de ese estilo, sino también de detectar exoplanetas. No sé si habéis, creo que he seguido hace poco, hace unos meses, una chica pues ha conseguido procesar un montón de imágenes para detectar un planeta muy parecido de la Tierra a una distancia increíble, a través de imágenes. Esto también lo hacemos con datos. Entonces, bueno, yo si queréis dedicaros a la ciencia de datos, no os voy a decir que si os gustan las matemáticas o si sois buenos en estadística, no. Te voy a decir, eres una persona curiosa, eres meticuloso, te gusta entender las cosas, porque creo que son cosas mucho más importantes. Todo lo demás lo podéis aprender y os podéis formar con más o menos éxito, pero solo necesitáis 10.000 horas. Tampoco es tanto. Si eres creativo, ¿no? Porque muchas veces nos dicen que la gente de ciencias no somos a lo mejor tan creativos. Lo somos y mucho, y lo necesitamos ser. Y sobre todo si eres una persona de datos, de, vale, demuéstramelo, enséñamelo, dime cómo lo haces, ¿no? Entonces, bueno, si tenéis alguna otra pregunta, estaré por aquí luego. Y espero que os haya gustado y que escuchéis alguno de los consejos. Hola, ¿hay alguna pregunta? Sí, bien. Espera, que te llevan el... Hola, ¿cómo se O sea, yo pensaba que tenía un problema de verdad. A ver, es verdad que cuando pasas del instituto a la universidad es como cambiar de una pecera, ¿vale?, al mar. Entonces, todo lo que tú no te das cuenta que te protege o que se te facilita dentro de tu pecera, en el mar no va a ser, ¿vale? Entonces ahí es donde tú tienes que crecer y tienes que decir, ostras, la resiliencia va de eso, ¿no? De decir, voy a aguantar porque creo en esto. También es verdad que tienes que aguantar con el límite, ¿no? Porque hay muchas veces que si no funciona, no funciona. Thank you.
Pero sí que es cierto que te tienes que dar también un poco de cambio y de adaptarte. O sea, pensar que vas a tener que manejar donde es. Ojalá nos pase, de verdad. Ojalá nos pase, pero si nos pasan esto, va a pasar en otra cosa. Aprender a manejar grandes cantidades de frustraciones. No, entonces, pues bueno. Yo personalmente lo pasé muy mal el primer año. Y de hecho intentaba no pensarlo mucho. Porque cuanto más lo piensas, más cerca estás de ejecutarlo, ¿no? Entonces decía, bueno, date tiempo. También ponerte un límite temporal, de que oye, si en este tiempo no lo consigo, no pasa nada, pasa un plan B. O si no, un plan C. Tienes un montón de planes, tienes un montón de letras. Entonces, pues bueno. ¿Alguna otra pregunta? Bueno, no sé si tengo tiempo. Una más, sí. A mí en YouTube no para de recomendarme música de Justin Bieber. No, es, ya. No me gusta nada. No hay nada ni en YouTube, ni en likes. No hay nadie que use tu cuenta y le guste. No hay nadie que use tu cuenta y le guste. No, no. ¿Se puede confundir a la lectura? No, no. La lectura mala es fatal. La buena es que está todo para leer. A ver, en realidad esos sistemas se van afinando, ¿no? Entonces, lo que hacen es buscar a gente parecida a ti. Cuando dicen parecida a ti es que escucha la misma música que tú y te ofrecen cosas que ellos sí escuchan y tú no. Entonces, se aseguran de que la similaridad entre los diferentes usuarios está máxima. Entonces, quiere decir que tú escuchas la misma música que escucha la gente. Pero es cierto que, aunque da mucho por hacer, es como cuando en Amazon te quedas algo y te dice, otros usuarios como tú también compraron, ¿no? Y te recomienda algo que ya has comprado. Entonces, efectivamente me ha gustado, lo he comprado. Tiene que ser un diferente, ¿no? Pero bueno, es verdad que tiene mucho por hacer todavía. Pues nada, chicos, si tenéis cualquier pregunta, luego estoy por aquí. Ya. Estoy seguro, pero no está confirmado. Además, he dicho cosas. Sara. Thank you.
¿Aprobado? Tenim un petit problema tècnic, però un moment de paciència i començarem un parell més. Vale,
Vale, ¿me oís más o menos al fondo? ¿Sí? Vale. Bueno, ¿qué tal? Espero que os haya parecido interesante las sesiones anteriores. Yo me llamo Almudena Fernández, soy Cloud Solution Architect en Microsoft y conmigo está mi compañero Sergio, que también, bueno, él es Industry Technology Strategist. En Microsoft nos encantan los nombres así como muy, muy rimbombantes. Vale. Cuando no hay tiempo para esta, así que me gusta. A ver, perdona, que estamos teniendo problemas técnicos con el audio. Hola. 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 Bueno, a ver, espero que ahora me digáis mejor. Esto, que sepáis que como empresa tecnológica nos pasa más de lo que debería, nos falla la tecnología en estos momentos, pero bueno, esto no tiene, son consecuencias del directo. Bueno, lo que os decía, yo soy Almudena Fernández, trabajo como Cloud Solution Architect en Microsoft, que es un nombre pues, que a lo mejor no os dice nada. Básicamente soy especialista en proyectos de datos e inteligencia artificial con grandes empresas aquí en España, ¿vale? Y luego conmigo está Sergio Guerrero, que es Industry Technology Strategist y que, bueno, también se dedica, os lo cuenta a lo mejor el mejor, pero a llevar nuestra tecnología, en concreto a la industria de gobierno, sector público y sanidad, ¿vale? Y bueno, ya os han hablado un poco de la fase, digamos, de qué voy a estudiar, elegir carrera. Entonces, a nosotros también nos parecía interesante, no hace tanto, estábamos un poco donde estáis vosotros, ya estudiamos una carrera y ahora estamos aquí en Microsoft y nos parecía interesante contaros un poco la historia de Microsoft, que seguro que todos la conocéis, pero a lo mejor no tanto como pensáis, porque al final es una empresa que ha cambiado mucho, que tiene mucha historia y que también es muy diversa, ¿no? Y luego tiene unos valores y una cultura que, bueno, a mí personalmente me gustan y me transmiten mucho y que esperamos que os resulten interesantes, que a lo mejor incluso dentro de unos años pues os planteéis uniros a nosotros. Así que nada, a ver qué os parece. Entonces, bueno, para empezar, esto es muy relevante. Dentro de la industria tecnológica ya hemos visto varias veces que, bueno, las empresas más importantes a día de hoy, las top 5, Google, tal, y Microsoft. Pero lo curioso de Microsoft es que empezó hace mucho tiempo, ¿no? A diferencia de sus análogas y en muchos casos sus competidoras, lleva mucho más tiempo en la industria, tanto que, pues, aquí este equipillo que veis fueron los primeros trabajadores de, y me imagino, bueno, por la foto se ve que es bastante antigua, a lo mejor sí que os suena el que está ahí abajo a la izquierda, que es Bill Gates, y pues no sería mucho más mayor que nosotros, yo creo. Y bueno, pues este fue el punto de partida de lo que a día de hoy es Microsoft, ¿vale? Estos dos que veis aquí son los dos fundadores, Bill Gates, pues igual de enano que la otra, y luego Paul Allen, que es el otro cofundador, que es un poco menos, yo creo, una figura un poco menos pública, pero que, bueno, también estuvo ahí desde el principio y fue creador de lo que es Microsoft a día de hoy. Estas dos personas empezaron, pues, como lo que os imagináis ahora mismo, que es cualquier startup, ¿no? Y con un poco un sueño y una visión, que era la de llevar un ordenador personal a todas las personas y a todos los hogares del planeta. Que a lo mejor no suena ahora tan especial, ¿no? O tan descabellado, porque probablemente muchos de vosotros ya lo tenéis un ordenador en casa, lo usáis todo el rato, o sea, al final sois otra generación, pero para ellos era una locura.
era impensable. Y bueno, al final pues lo consiguieron, ¿vale? Esto, esta foto y la fundación de Microsoft fue en el año 1975. Ya ha pasado bastante tiempo. A día de hoy, desde que tuvieron ese sueño en 1975 y empezaron a intentar llevar un ordenador personal a cada casa, Microsoft se ha convertido en una empresa valorada en 110 billones de dólares que emplea 140.000 personas en el mundo y que opera a nivel global en 120 países. ¿Vale? Con estos números, sobre todo es un poco para que os hagáis una idea de el impacto que tiene la actividad de Microsoft en cualquier parte, porque esto es, digamos, son nuestros números internos. O sea, somos 140.000 personas trabajando por llevar esta tecnología a todas partes. Esto, pues, al final tiene un impacto que alcanza prácticamente todos los rincones, ¿no? Y es lo que lleva también a que nos tengamos que plantear, pues, cómo trabajamos, qué nos motiva y cuál es nuestra misión. Entonces, bueno, también para poneros un poco al día, porque al final Microsoft, como os decía, es una empresa muy diversa, esto es un poco una foto de a todo lo que nos dedicamos, ¿no? Desde Microsoft, desde la Xbox, para más, bueno, la parte de gaming, me imagino que algunos la conoceréis, Cortana, que es nuestro asistente virtual, la plataforma Azure es nuestra plataforma cloud, que ofrece servicios de, bueno, ya son un poquito de cloud, yo creo, y ofrece servicios de infraestructura, aplicaciones, datos, inteligencia artificial, también hemos hablado bastante de ese tema, Office, que seguro que también habéis trabajado con él, con Excel, con, ¿no? Es como muy característico de Microsoft, sistema operativo Windows, que fue un poco donde empezó todo, y luego Minecraft, que también, bueno, pues está relacionado más con el tema de los videojuegos. Pero al final, como veis, si veis esto, digamos que es todo tecnología, pero que al final sí está relacionado, pero que toca muchos palos diferentes, ¿no? Desde el puesto de trabajo hasta los videojuegos, pasando por la inteligencia artificial, como que, bueno, le damos un poco a todo, ¿no? En Microsoft, hablando desde el punto de vista de tecnología. Y, bueno, os contaba un poco de dónde veníamos y hacia dónde hemos llegado, ¿no? Entonces, para eso es imposible no hablar de la persona que veis ahí en el centro, que a lo mejor no suena tanto como Bill Gates, igual si os gusta la industria tecnológica, pues os suena un poco. Esta persona que está en el centro se llama Satya Nadella, es nuestro CEO a día de hoy, desde 2014. Y, bueno, él llegó a Microsoft, pues, cuando estaba en un punto, estaba bien. O sea, Microsoft, pues, seguía ahí con Windows, con Office, ¿no? O sea, la cosa, pues, tampoco estaba mal. Pero ya habían empezado a nacer lo que se llaman los gigantes tecnológicos, había ahí mucho ruido, ¿no? Con las nuevas tecnologías y parecía que se estaba quedando como un poco, pues, sin espíritu, ¿no? Como un poco así en tierra de nadie. Y entonces Satya se dio cuenta, como nuevo CEO, que había que redirigir completamente la empresa y reinventarse, ¿no? Y volver a encontrar un poco esa misión, esa visión que en 1965 había sido llevar un ordenador a cada casa y a cada persona, pues había que, un poco en ese espíritu, redefinirla, ¿no? Porque ya había perdido su sentido. Y entonces, bueno, empezamos lo que yo llamo un nuevo día, ¿no? Empezó como una nueva era para Microsoft, que es donde estamos ahora, que en realidad estamos todavía en proceso de transformación y, bueno, en el que hemos construido una nueva misión, que la verdad es que a mí me parece que es muy bonita, que es empoderar a cada persona y cada organización en el planeta para alcanzar más. En el fondo, es análoga al llevar el ordenador a cada casa y a cada persona en aquel momento. Pero ahora ya no se puede hablar de tecnología como un ordenador, ahora tecnología es muchísimas cosas. Entonces, al final, esa misión se traduce en eso, ¿no? En que nosotros, a través de nuestra tecnología, queremos empoderar a cada persona y cada organización para que sea capaz de alcanzar sus objetivos, ¿vale? Esa es la misión última de Microsoft a día de hoy, a través de esas seis, digamos, categorías que os enseñaba antes. Entonces, bueno, ¿cómo pretendemos hacer esto? Aquí hemos puesto una cita, dice, pues, la cultura se come a la estrategia para desayunar. ¿Esto qué quiere decir? Pues que al final la misión tan complicada que queremos conseguir no se puede alcanzar solamente definiendo una estrategia empresarial muy complicada. Eso, al final, la industria tecnológica es muy compleja, hay muchísimas variables, hay otros competidores muy potentes. Nosotros, para alcanzar nuestra misión, lo que necesitamos es una cultura fuerte, ¿no? Una cultura que esté construida por los propios empleados, que al final son los que van a llevar a cabo esa misión, los que tienen que alinearse con lo que la empresa les propone y con lo que hacen en el día a día.
y creer sobre todo en ello, ¿no? Entonces, con una media estrategia empresarial es imposible. Entonces, de ahí nace la importancia para, bueno, que viene un poco en el impulso de esta transformación que promovió Satya, de crear una nueva cultura para todos, una nueva cultura que fuera nuestra, que fuera de los empleados, que nos la creamos, ¿no? Y que sea un poco un driver, una motivación para perseguir esa misión que al final va a permitir a Microsoft pues alcanzar sus objetivos como empresa, ¿no? Pero con un sentido y con unos valores que para nosotros pues son muy importantes. Y en este punto, para la parte de cultura, ya le voy a dar la palabra a Sergio, que nos va a contar más detalle. Muy bien. Bueno, pues finalmente para Microsoft toda esta parte cultural realmente se define en esta palabra que veis aquí. Es un modelo psicológico, es un modelo de forma de trabajo, es cultural, que se llama el Growth Mindset. El Growth Mindset es algo que está en el día a día de nosotros constantemente. No pasa un día sin ello. Growth Mindset significa que nosotros creemos que cualquier persona es capaz de cambiar, cualquier persona es capaz de aprender y cualquier persona es capaz de seguir creciendo. No hay un límite. Growth Mindset significa que constantemente debemos estar aprendiendo. Significa que debemos, lo mismo, seguir creciendo día a día. Además, Growth Mindset significa que debemos permitirnos fallar, es decir, probar cosas y si fallamos, pues hemos fallado. Debemos continuar, levantarnos y seguir con ello. Y finalmente significa que nosotros pensamos que el potencial de las personas no es algo que venga predefinido cuando nacemos. Hay que estar constantemente alimentando el potencial. Y eso es algo muy importante que debéis marcaros vosotros ahora que vais a ir a la universidad. Debéis alimentar ese potencial porque no tiene límite. ¿Vale? Bueno, continuamos con esta parte de Growth Mindset. Es lo que os estaba contando, ese concepto. Para nosotros, dentro de esta parte de Growth Mindset, lo que nosotros definimos que para nosotros significa este Growth Mindset son estos cuatro pilares que veis aquí, ¿vale? El primero de todos es el Customer Obsession, es decir, tener obsesión con los clientes. Esto significa que para nosotros nuestra obsesión es qué les importa a los clientes y queremos avanzar con ellos. El segundo es la diversidad y la inclusión. Pensamos que para nosotros poder servir mejor al mundo debemos ser diversos y adaptarnos con lo que realmente hay fuera. El tercer caso que veis ahí es el One Microsoft, actuar como una sola empresa. Como os decía Almudena, hay 140.000 personas, no podemos actuar como distintos países, como distintos silos, distintas capas de la compañía. Es una compañía muy grande y actuamos como una sola. Y el último proceso de todos, que es como la guinda del pastel, es hacer la diferencia. Creemos cambiar la vida de las personas y eso es marcar esa diferencia. Bueno, dentro de este Growth Mindset, al final es lo que os estaba contando ahora, y ahí veis a la izquierda de todo, veis lo que nosotros consideramos que es un Fixed Mindset. A la derecha veríais lo que consideramos que es la cultura del Growth Mindset. El primer paso de todos que veis ahí es el Knower, el Genius Oriented, es decir, que pensamos que existen genios, ¿no? Dentro de un Growth Mindset no pueden existir los genios. Realmente lo que existe es personas que constantemente quieren aprender más y más, que quieren seguir creciendo, ¿vale? Lo mismo con Fixed Mindset, ¿no? Pues me da igual, yo quiero crecer, yo quiero mejorar, llegar a ese éxito. Entonces, dentro de ese Growth Mindset lo que hacemos es que queremos también que los demás lleguen a ese punto de ganar, ¿no? El no tomar riesgos, como hablábamos, pues el Growth Mindset, pues sí. Es algo que celebramos, la toma de riesgos, si nos equivocamos, pues nos levantamos y seguimos. Y luego toda la parte de feedback, que es muy importante escuchar y es muy importante mejorar constantemente sobre nosotros mismos. ¿Vale? Dentro de este Customer Obsessed que hablábamos antes, algo muy curioso de nuestra forma de trabajar es que cuando llegamos a un cliente, nosotros hacemos como que no sabemos absolutamente nada de la industria que hace, de lo que trabaja, simplemente es llegamos, somos personas muy abiertas, queremos conocer absolutamente todo lo que hacen, cómo lo hacen, y luego llegamos con ideas novedosas, con ideas de decir, vale, pues este proceso lo puedes cambiar de esta forma, lo reimaginamos de una forma más innovadora, y finalmente lo que pasa es que los clientes dicen, wow, es un famoso efecto que tenemos, que es el efecto wow, que no se espera. ¿Cómo? A través de la tecnología, a través de cloud, a través de inteligencia artificial, a través de muchas herramientas tecnológicas. ¿Vale?
Y de nuevo, pues en esos puntos que tenemos ahí, ¿no? Fixed mindset a la izquierda, a la derecha growth mindset. ¿Qué significa el internal driving? Significa que nos movemos por motivos internos, corporativos. Pues en nuestro caso nos movemos por el beneficio del cliente, ¿no? O el feature focus, pues mi producto hace A o B o C. No, nosotros lo que queremos es una solución para los clientes. Lo mismo con la parte del feedback. No es posible que cuando nosotros estamos creando un producto, ya lo tenemos acabado, escribamos feedback, ¿qué os parece? No, tenemos que pedir feedback mientras lo estamos diseñando y vamos construyendo. Escuchar, sobre todo escuchar, ¿vale? Y finalmente toda la toma de decisiones. ¿Cuáles son los drivers que nos hace tomar decisiones? En este caso, en el caso Fixed Mindset, pues los planes de proyecto por temas políticos, por lo que sea. En nuestro caso, pues hablamos de lo que nos está diciendo el cliente, de datos, de comportamientos. Ayer justamente había una charla muy interesante que nos hablaba de si debíamos lanzar un cohete por los datos que teníamos. Pues en un growth mindset no lo hubiéramos hecho porque nos vamos a los datos. Otro punto más es el de la diversidad y la inclusión. Que veíamos antes, para Microsoft, es una empresa que, como sabéis, opera a nivel mundial, opera para muchísimas personas de todo tipo y entonces debemos ser una empresa diversa, todo. Entonces, para nosotros es realmente importante ser conscientes de la inclusión antes que ser inconscientes de lo que estamos excluyendo. Entonces, por eso Microsoft hace muchísima inversión contratando, fomentando todo tipo de proyectos de cualquier tipo que todo sea o que tenga que ver con la diversidad y la inclusión, ¿vale? Y de nuevo aquí, pues, celebramos todo lo que sea diversidad, valores de distintos tipos, que eso es lo que nos define como empresa. La parte, pues eso, ¿no? Los comportamientos inclusivos. Cada vez que detectamos algún tipo de situación que no es coherente, pues siempre decimos, no, hay que ser inclusivos, ¿vale? Y el último punto es sobre todo el de la diversidad como actividad, ¿no? Para nosotros la diversidad no es una actividad, no es el día de hoy, ya celebramos el día de la diversidad, que es algo constante, está en el ADN. Debemos ser inclusivos constantemente. Y finalmente el One Microsoft, el actuar como una sola empresa. Si una empresa pone barreras, eso es algo que no vamos a conseguir avanzar, porque cada uno tiene su silo, tiene su fuerte y no hay comunicación. Entonces es muy importante romper esas barreras y que exista muchísima comunicación. Constantemente comunicación. Y así es como vamos a conseguir avanzar. ¿Vale? En este punto, pues veis la forma de estar conectados constantemente, que la información es poderosa, pero la información es poderosa cuando la compartimos y la sabemos utilizar entre distintas áreas de la empresa, ya se llame marketing, ya se llame ingeniería, ya se llame ciencia de datos. Y luego, sobre todo, optimizarnos. No es optimizar como nosotros, como un solo equipo, sino como toda la compañía. ¿Vale? Todo esto a nivel cultural al final es lo que hace que finalmente marque la diferencia a nivel mundo, a nivel personas, a nivel empresas. Y es lo que realmente a nosotros nos importa. ¿Vale? Entonces, 10 puntos que hemos aprendido acerca de nuestra cultura. Y que creo que esto es algo que realmente tenerlo presente ahora que vais a ir a la universidad y os vais a desarrollar. ¿Vale? El primero de todos, no podéis hacer que algo sea falso. Quiero decir, si vosotros no sois capaces de creeros lo que creéis, ya vamos mal. Es decir, es algo que tenéis que sentir, ¿vale? El punto 2, realmente tenemos un pasado, pero vosotros queréis definir un futuro. Entonces, sois vosotros los responsables de definir a dónde queréis llegar. El punto 3 es tener un propósito, algo que os mueva. No funcionar por tareas. Es que tengo que hacer esto, tengo que hacer lo otro. Tenéis que tener una actitud de es que quiero hacer A o quiero hacer B o quiero hacer C. Y eso os va a dar un motivo para seguir estudiando, para seguir luchando y seguir trabajando. El punto 4, hacer las cosas lo que funcionen. La simplicidad es lo más fácil. ¿Vale? Punto 5, hacer pequeños cambios, grandes cambios, pero que signifiquen algo. El punto 6, make it who you are. Eso significa que para que una cultura tenga sentido, vosotros tenéis que ser lo que sois. Por ejemplo, nosotros en Microsoft no podemos decir que todo el mundo tiene que ser de una forma concreta. La diversidad precisamente consiste en que cada uno tiene que ser lo que es. No cambiar, tenéis que seguir siendo auténticos. Comunicar, comunicar y comunicar. Y recomunicar. Cuando comunicamos tenemos feedback y podemos cambiar las cosas. Mantener objetivos, por supuesto.
El punto 9, a mí es de mis preferidos, todos los remos en el agua, todos tenemos que remar en la misma dirección. Si es algo que no va con vosotros, vosotros queréis ir en otra dirección, es que no es la carrera, no es el trabajo, no es el objetivo que tenéis. Entonces, es un objetivo de equipo, siempre participar en equipo. Y el número 10, la humildad. Es muy importante que sigamos siendo humildes. Y finalmente, queríamos enseñar dos vídeos que para nosotros son muy representativos. Nos ha costado elegirlos, pero estamos seguros que os van a gustar. Los enseñamos directamente en YouTube, que será más fácil. My name is Grover. Sean, my name is Ian. I'm Taylor. My name is Owen, and I am 9.5 years old. I only have one. And yeah, I love video games, my friends, my family, and again, video games. Whenever I play, it makes me feel happy. That you get to have with connecting with your friends. You make your own rules. It's his way of interacting with his friends when he can't physically otherwise do it. When I'm playing with a regular controller, there's some things that don't work for me. It's difficult for me to use both joysticks and the D-pad at the exact same time. And it just slowed me down a bunch more while other people were like... She's never had the freedom to play at the level she knows she could. I never thought it was unfair. I just thought, hey, this is the way it is and it's not going to change. What I like about the adaptive controller is that now everyone can play. I don't even have to look at the controller and just be like looking at the screen like, hey. I never want your kid to feel like an outsider or an other. One of the biggest fears early on is, how will Owen be viewed by the other kids? He's not different when he plays. It's a little challenging, but that's the whole point of getting. I can hit the buttons just as fast as they can. And I think I can crush my friends. No matter how your body is or how fast you are, you can play. It's a really good thing to have in this world. Bueno, pues este es uno de los mensajes de inclusión que estábamos hablando. Queríamos enseñar un vídeo. Today, right now, you have more power at your fingertips than entire generations that came before you. Think about that. That's what technology really is. It's possibility, it's adaptability, it's capability. But in the end, it's only a tool. What's a hammer without a person who swings it? It's not about what technology can do, it's about what you can do with it. You're the voice, and it's the microphone. When you're the artist, it's the paintbrush. We are living in the future we always dreamed of. We have mixed reality that changes how we see the world, and AI empowering us to change the world we see. You have more power at your fingertips than entire generations that came before you. So here's the question, what will you do with it? Para acabar. La pregunta es, ¿qué vais a hacer?
siempre dice cuando van a entrar estudiantes a Microsoft es, si queréis hacer cosas cool, debéis mirar en otro sitio fuera. Si queréis hacer cosas para que otras personas hagan cosas cool, esta es vuestra empresa. Y ahora sí. ¿Preguntas? No hay huevos. ¿En qué te volvía? ¿A uno le apetece trabajar en Microsoft? No son tejidos, y que no es imposible si están en casa. Yo voy a crear. Bueno, Almudena ha estudiado ingeniería en telecomunicaciones y yo estudié ingeniería informática. Yo en la Politécnica de Madrid. Y yo en la Europea de Madrid. A nuestros roles cuando en realidad no son tan claros. Yo, bueno, mi puesto se llama Cloud Solution Architect, como arquitecto de soluciones cloud. En mi caso estoy especializada en proyectos de datos e inteligencia artificial. La realidad es, o sea, esto se traduce en que nosotros la plataforma cloud que tenemos, que es Azure, pues distingue entre dos especialidades, la mía es datos e inteligencia artificial, y en esta plataforma hay un montón de servicios en diferentes niveles, más, digamos, llave en mano, si tú quieres una solución de inteligencia artificial, por ejemplo, un servicio que haga reconocimiento facial simplemente con poner una pequeña línea de código, o quieres una serie de herramientas que te permitan desarrollar tus propias soluciones de inteligencia artificial. Pues hay un amplio rango de servicios de este tipo dentro del paquete de datos de inteligencia artificial que se encuentran todas en Azure, en nuestra plataforma cloud. Entonces, mi trabajo, yo trabajo con, bueno, como con la división de grandes cuentas, por decirlo así, con una serie de clientes, son empresas españolas. Entonces, cuando alguna de mis cuentas quiere hacer un proyecto de datos de inteligencia artificial, yo le cuento cómo podría hacerlo, qué tecnologías podría utilizar, cómo podría integrarlo en sus sistemas, qué beneficios aporta hacerlo con nuestra tecnología. Porque, bueno, no es que, por ejemplo, yo lo que veo en clientes ahora mismo es que hay proyectos de analítica, hay muchos datos, pero la mayoría pues se hace con tecnologías a lo mejor más antiguas, que no tienen la productividad que podría. Nuestra oferta, en lo que yo hago, es darles pues la tecnología más puntera, ¿no? Las máximas facilidades para que, un poco en línea con la misión que tiene toda la empresa, ellos se desprenden de esas herramientas y se centren en conseguir sus objetivos, ¿no? En ponerse lo más fácil. Y bueno, mi caso es parecido, pero es más como de desarrollo de negocio para un tipo de cliente muy concreto. Yo trabajo para los gobiernos dentro de Europa. Lo que hacemos es ese desarrollo de negocio y por decirlo de alguna forma, como machear las necesidades que tienen dentro de tres áreas, que es la seguridad social, el transporte y impuestos, y esto traducirlo a cómo podemos innovar, cómo podemos mejorar, hacer procesos más eficientes dentro de esos tres mundos, pues integrando o procesos de inteligencia artificial o de cloud o en la forma de que todo esto sea más eficiente. En áreas como transporte, pues ejemplos de cómo ser más óptimos en el transporte desde un punto de vista de un concepto muy novedoso ahora es el mobility as a service. Pues yo quiero ir del punto A al punto B, pues todos los tramos que tengo que hacer, no solo con un autobús, sino pues puedo coger un taxi, puedo coger un Uber, un Cabify, un patinete, pues cómo es la ruta más eficiente para llegar entre dos puntos, incluso entre dos ciudades. Luego, en temas de seguridad social, pues cómo detectar necesidades antes de que lleguen a pasar, cómo optimizar recursos, cómo detectar pues riesgos de exclusión social antes de que sucedan. Y en el área de impuestos, pues bueno, podéis imaginar desde un punto de vista también cómo mejorar toda la parte de recaudación y, por otro lado, la detección de fraude fiscal y todo ese tipo de cosas. No me queda más tiempo.
Son nombres raros. ¿Alguna más? Moltes gràcies. Hem aconseguit acabar hora. Podeu agafar els bus tranquil·lament. Si voleu una mica més, també estarem oberts a partir de les 4:45. Gràcies.